Bona tarda a tothom. Se sent? Se siente? No. No, no se siente? I ara? Vale. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Benvingut al Consell de Barri del barri de Sants. Com sempre, benvinguts a tots i esperem que tingui un consell bo. Li passo la paraula a la senyora regidora. Sí? És veritat. Perdona, perdona, sí. No m'he mirat l'hora del dia. El primer punt és aprovació, si escau, de l'acte de la reunió anterior. Tothom se l'ha pogut llegir, suposem. Han tingut aquests 10 minuts, ja s'ha tingut temps. Hi ha alguna esmena a fer? No hi ha cap esmena? Per tant, queda aprovada. Llavors sí que fem-ho bé, li passo la paraula a la senyora regidora. Bona tarda. Que així sembla una pop star, no? Queda molt baix. Bona tarda a tothom. Esperant que estigueu tots molt bé i amb molts ànims a Consell de Barri, perquè avui doncs, tenim una ordre del dia decidida als espais corresponents, però que realment té molt de gruix, té molt de contingut, tant en projectes socials com el de Radars, que entra al districte amb molta força, amb un grau d'èxit en altres espais de la ciutat, i que avui doncs, l'Anna, que és la directora de Serveis Socials, vindrà a presentar-nos, amb algunes demandes, sobretot de temes doncs, que ens afecten molt directament, com és el pla d'usos i com s'està plantejant aquest any després de la suspensió de llicències anunciada i que vam tenir doncs, espai per comentar a l'últim Consell de Barri, i també alguna informació sobre obres. Hem mencionat Tinent Flumesta, crec que estarà el director d'obres i llicències, i per tant, si n'hi ha alguns dubtes sobre temes d'obres, realment no és l'única, i per tant podeu preguntar què està passant en altres espais del barri, i aquest serà un moment també per poder resoldre dubtes. A més, tenim pendent l'elecció dels representants del Consell de Barri. Ara veurem si podem o no acabar de definir-ho, però si no, doncs anem acumulant aquest tema. A mi m'agradaria destacar alguns temes que vam presentar i vam tenir opció a debatre amb la resta de grups municipals el dia del plenari de districte, també perquè el barri de Sants, durant l'estiu i per tant des de l'últim plenari, des de l'últim Consell de Barri, ve carregat d'actes, de moments en què ens hem trobat veïns i veïnes en diferents espais, entre ells doncs, la Festa Major, que òbviament és una festa de referència a ciutat, i per tant també el dia del plenari del districte vam voler fer una valoració també de la part tècnica i per tant dels equips tècnics, de com ells havien fet aquesta valoració, i per tant força satisfactòria, tant la coordinació amb Guàrdia Urbana i aquí doncs, també amb les novetats. Anunciar que hem canviat l'intendent, hi ha hagut un canvi d'intendències, i per tant el que ara fins ara era el nostre referent, que era el Sergi Amposta, i també per moltíssimes entitats aquí presents, que ha treballat amb la Federació de Carrers, amb moltíssims espais també comercials, doncs ara hem fet un canvi, tenim l'intendent Borrell, que hem tingut les primeres reunions, i justament aquesta setmana m'anunciava que començarà a fer una ronda també de visites per conèixer doncs, el teixit, que ja li hem anunciat doncs, que se li gira feina per conèixer tot el teixit dels nostres barris, però que sapigueu que aquí també la referència en termes de seguretat ha canviat. Amb l'anterior equip, la valoració, com deia, i perdoneu l'apunt, però ja que vaig dir novetats, doncs aprofito, tant amb Guàrdia Urbana i amb Mossos, la tasca de sensibilització que s'ha fet per part de les entitats per tenir unes festes sense incidents ha estat molt positiva, la valoració molt positiva. Avui no m'allargo, però que si veieu també que el dia del plenari vam tenir oportunitat de fer políticament aquest balanç. Altre dels temes que va marcar i que marca molt els estius en general, a més dels sorolls, és la neteja. I per tant aquí també doncs, a comentar no? que realment ha estat un estiu més complicat de l'habitual, també l'anterior ho havia estat, però la veritat que va molt relacionat, ha estat un estiu molt sec,
i això doncs, no ajuda per les tasques de manteniment i dels equips de neteja. I tot i que no s'ha registrat un increment de les queixes, sí que és cert que en el dia a dia, quan ens anem trobant, quan atenem les trucades de Sants 3 Ràdio, quan tenim reunions, ens adonem del que suposa i dels efectes que suposa en termes de neteja. Aquí dir que vam tenir aquest pla de neteja d'estiu, que ha acabat el 30 d'octubre, per tant és un estiu llarg i són uns moments en què els serveis de neteja incrementen els seus serveis específics, un increment de 154 operaris, 73 equips a tota la ciutat i es concentren en alguns serveis específics com poden ser les tardes o el repàs de contenidors, parcs i zones verdes i aquí doncs, entrem també en unes de les novetats d'aquest estiu, que ha estat doncs, la inauguració dels jardins de la Rambla de Sants. Aquí hem de reconèixer les dificultats que estem tenint i que hem tingut sobretot els primers mesos. Entra un nou espai verd, un nou espai que a més serà un espai de referència que marca un canvi també de l'espai públic del nostre barri i que necessita un manteniment. I aquí aquests ajustos hem de reconèixer que ens ha costat i encara estem amb els ajustos també dels usos previstos o no d'aquests jardins, també amb les dificultats que estan tenint alguns veïns, en particular Badal 127, Rambla Badal 122, 124, i amb el tema de tenir un espai públic tan proper a casa que a més ells en tenien també com un atac a la seva privacitat i per tant aquí estem intentant doncs, trobar solucions i propostes concretes per millorar la seva situació. No està sent ràpid. Avui, de fet, abans de venir, he tingut una reunió una mica d'urgència amb la tinent d'alcaldia que porta els temes d'urbanisme, perquè realment són moltes les queixes que estem acumulant des del districte, pensem que ho poden fer molt millor. No ens expliquem el tema de l'ascensor, estic sent molt, molt oberta, però n'hi ha alguns temes tècnics que políticament donem seguiment, que estem a sobre, però que no entenem les explicacions que es donen al servei tècnic. Això ens ha portat a elevar-ho al nivell polític i per tant avui, bueno, portem setmanes, però vaja, s'ha demanat una explicació de la urgència que suposa tenir l'accessibilitat en l'espai, sobretot Mercat Nou, però un manteniment de justícia d'un nou equipament, que sabem que això ens obliga a fer reajustos del que eren els sistemes de neteja, del que eren els sistemes de manteniment, però que també hem de poder preveure, bueno, han passat uns mesos que entenem que podien necessitar per reajustar aquestes necessitats, però jo crec que esteu patint molt, aquí m'avanço, el que probablement siguin queixes perquè portem setmanes parlant-ho i realment el tema de l'ascensor, el tema del manteniment, no? Els actes d'incivisme, doncs tenim un espai que hem de poder gaudir, ens hem de fer propi l'espai. En general la percepció és superbona i aquí doncs, també la part positiva de tenir uns jardins com els que tenim, però vaja, que estem treballant també per minimitzar l'impacte negatiu i els actes incívics i l'impacte que té també en els veïns del costat i d'alguns en particular. Temes també, alguns altres temes de civisme, incivisme, convivència o com vulguem dir, un altre dels temes recurrents és el tema dels gossos i de la convivència amb animals de companyia. Aquí hem trobat aliances amb una entitat a Moodles, no sé si avui ens acompanya, no? Doncs el que estem fent una mica és la intermediació, no? Fer col·laboració amb una entitat especialista que coneix molt bé la realitat i per tant el que estem fent ara és sensibilitzar els propietaris, òbviament, de gossos sobre com millorar doncs, la convivència i com minimitzar l'impacte que tenen els animals de vegades amb un ús intensiu d'alguns espais, no? I que creen i comporten també problemes de neteja. Aquests dies començarem, estarem al parc de l'Espanya Industrial, que sabem doncs, que també és un espai on hi ha aquesta intensitat d'usos, doncs comporta problemes i moltes queixes i per tant també començarem per aquí. Crec que tenim bastants temes, però no em voldria allargar perquè tenim molts altres en profunditat i si us sembla, com tenim també l'espai més obert de pregs, preguntes i comentaris, doncs
deixem la resta de temes més particulars per aquest punt. Molt bé, regidora, gràcies. Passo la paraula al senyor Joan Sant Romà, que parlarem de l'elecció del representant del Consell de Barri del Consell Ciutadà. Sí. Bona tarda a tothom. El tercer punt és l'elecció dels representants del Consell de Barri al Consell Ciutadà. El Consell Ciutadà és un dels òrgans de participació del veïnat dins del districte i és un dels òrgans importants. És un òrgan que, a part de la part política, també hi ha la part veïnal amb la representació de les entitats. En el nostre Consell Ciutadà cal renovar quatre, en el barri de Sants, cal renovar quatre llocs per entitats. Es va fer una prospecció, es va dir també en el Consell de Barri anterior, que es podien presentar candidatures. Dies d'avui, a hores d'ara, només s'han presentat tres candidatures. És a dir, que queda una part vacant o altres candidatures que es vulguin afegir. Aquestes tres candidatures són el Centre Social de Sants, que està representant Josep Maria Domingo, la Societat Esportiva Mercat Nou Magòria, pel Jordi Sunyer, i Sants Establiments Units, que és la Lucía i ara Reina. La Lucía Reina. El tercer lloc quedaria vacant si és que no hi ha... El quart lloc quedaria vacant si és que no hi ha altres propostes d'entitat que es vulguin afegir i aleshores passaríem a l'elecció. Jo la proposta és si hi ha alguna entitat que creu que pot ser interessant participar en aquest òrgan que és el Consell Ciutadà. El que comporta és, com a màxim, em sembla que són dues reunions anuals on es debaten temes de pressupostos i altres temes que poden ser d'interès, doncs si hi ha alguna entitat que es vol oferir, aleshores ja tindríem cobert el cupo, o si no, el barri de Sants quedarà sempre amb un representant menys, que potser en altres barris sí que estigui ocupada per les dues o tres places que els hi toquen. Ho deixo primer aquí. Si hi ha alguna entitat, algun col·lectiu que es vulgui afegir a formar part de les candidatures al Consell Ciutadà, doncs que ho digui ara, o si no, doncs procedirem a mantenir les que ja teníem, aquestes tres propostes que s'havien fet. Jo ja sé que costa molt ara així de cop i volta, però la Maria, que és en aquest moment fa de tècnica de barri, no? Encara que és la directora dels serveis territorials, la Maria ha fet les trucades pertinents, ha fet unes consultes pertinents, però no ha sortit cap, de moment, cap altra entitat. La comissió de seguiment que vam fer fa dues setmanes vam comentar, l'anterior Consell de Barri també vam comentar, hem enviat un mail a totes les entitats per animar-les a presentar-se com a representants d'aquest Consell, del Consell Ciutadà, i en principi han sortit aquestes tres candidatures. Hi ha una entitat que no ens ha dit res, que és l'Associació de Veïns de Joan Güell, que havien estat representants però no ens han dit res, per tant entenem que no volen continuar. No està pretent, no? No els he vist i hem estat controlant i no hi ha ningú de l'associació. Bueno, a veure, una informació. Les entitats que vulguin ser representants del Consell de Barri de Sants, del Consell Ciutadà, han de tenir la seva seu en el barri de Sants. Ho dic perquè... M'acaba de dir ara que no correspon a Sants, sinó que Sants Badal. La Rambla Brasil, sabeu que una vorera és Sants, l'altra vorera és Sants Badal, i abans ho estàvem comentant perquè no el trobàvem en el cens, i resulta que té justament la vorera que correspon a Sants Badal, i per tant li arriben totes les convocatòries del Consell de Barri de Sants Badal, les activitats... Sí, ja, i necessito això perquè com que sóc veí d'allí... Doncs... Què vols fer?
doncs se'ns quedarà sense un representant en el... Bueno, jo diria, podríem fer l'elecció d'aquests tres i si durant, bueno, durant aquell que queda de mandat hi ha alguna entitat que vulgui ser representant, hi ha un lloc... es canvia l'adreça. Es canvia l'adreça. Hi ha un lloc vacant, per tant, jo crec que en altres, si hi ha candidatures, podria... El que passa que és factible perquè hi ha un lloc d'adreça en el domicili particular. Bueno, això ho podem dir. En el proper, en el proper Consell de Barri, doncs, traurem la vacància a una altra entitat que també es vulgui afegir, faríem una votació. Molt bé. Doncs queden ja nomenats pel Consell Ciutadà, el centre social, un representant del centre social o una representant o representant de la societat esportiva Mercat Nou Magòria i una representant o un representant de Sants Establiments Units, perquè no és personal sinó que són representants d'entitats. Doncs passo ara ja per poder anar al punt número 4. Bé, gràcies, Joan. El punt número 4 serà la presentació del projecte Radars que ens farà l'Anna Soler, la directora del Servei Social del Barri. Què? Ens hem de moure? Tenim que moure. Anna, vols venir? Més que res, és que moderador. Ja, ho puc fer aquí. No, a mi no em cal, eh? Jo que tinc aquí al mig un mapa. No caiguis. Hola, bona tarda a tothom. Se passem? Al final, sí. Bona tarda. Bé, de fet avui vinc a presentar el projecte Radars. El projecte Radars és un projecte d'acció comunitària que s'adreça a les persones grans, als veïns i veïnes grans que viuen en els nostres barris. És un projecte que està liderat per serveis socials, però que de fet a tota la ciutat s'està aplicant en aquest moment i sí que compta amb la complicitat, quasi diria jo imprescindible, dels veïns del territori, dels veïns, de les entitats, dels serveis, una mica amb la idea de que les persones grans, bueno, que viuen als nostres barris, conviuen al costat de tots i en certa manera tots podem fer una mica per millorar la resta d'aquestes persones. El projecte té l'objectiu principal de contribuir a que les persones grans puguin continuar en el seu entorn, en el seu domicili, aquelles que vulguin, evidentment, això la voluntat de les persones va pel davant, amb la complicitat del seu entorn. La idea seria poder detectar i poder reduir el risc d'aïllament de les persones grans i prevenir o tractar també totes les situacions d'exclusió, les necessitats de les persones grans que estan en el territori. S'adreça a persones principalment majors de 75 anys que viuen soles o que viuen acompanyades d'altres persones grans també. De tota manera, a vegades en situacions puntuals hem incorporat, també s'incorporen persones que encara que no visquin soles, potser passen tot el dia soles, no? Vull dir que es poden incorporar o es poden veure altres situacions. I els radars, o sigui, el projecte parteix de la idea de radars veïnals, entenem que les persones que vivim en els barris, ja sigui perquè estem com a veïns o veïnes, o perquè formem part d'entitats, o formem part dels serveis, estem treballant, tant és, d'alguna manera tenim sempre al voltant persones grans a les que podem mirar des d'una perspectiva, des d'una mirada molt sensible i molt respectuosa, però per poder, no, d'alguna manera, contemplar quines necessitats tenen i funcionar com un radar, com una alerta, no, per poder prevenir possibles situacions de risc. Ara veurem de quina manera. El principal objectiu, el que dèiem, és detectar i prevenir aquestes situacions de risc, vale? Que les persones que viuen a casa seva, en el seu barri, que han decidit mantenir-se en el seu barri, encara que estiguin soles, puguin fer-ho en les millors condicions i amb el major benestar possible.
i a més pal·liar les situacions de solitud no volguda, sempre respectant el que volen les persones que potser no volen vincular-se al projecte, per tant, són lliures, però bueno, sí que és veritat que hi ha moltes vegades persones que estan soles, que en el fons és una solitud no volguda, que hi ha hagut un procés d'aïllament progressiu i que llavors el que intentem també amb el projecte és pal·liar les conseqüències negatives d'aquest aïllament. De fet, està molt demostrat que l'aïllament, sobretot aquesta situació d'aïllament, té un impacte molt important a nivell de salut en les persones. Les persones es deprimeixen, tenen més problemes de salut, queden molt aïllades. Moltes vegades hi ha persones potser que van en un procés de malaltia allà a l'entorn, a vegades no se n'adona, a vegades hi ha persones que no acudeixen als serveis, per tant, encara que des dels serveis també fem coses proactives per intentar arribar a la gent, a vegades hi ha coses que no es veuen i, en canvi, entre tots, entre veïns i veïnes, podem veure la senyora que ve a la farmàcia i de cop i volta deixa de venir, o la veïna del replà que de cop i volta fa uns dies que no la veiem. És a dir, hi ha moltes maneres de tenir una mirada atenta per poder posar les alarmes, per posar l'atenció amb les persones. Com ho fem? Ho fem a partir de diferents espais de treball. Nosaltres, la idea és constituir una xarxa de barri, que seria una mica aquesta barra d'aquí baix, que implica això, no? Una xarxa de barris entesa com a radars, no? Com a persones que estan en el barri i que funcionen i que voluntàriament diuen: jo m'interesso al projecte i funcionaré com a radar, és a dir, estaré atent al meu entorn, a les persones grans que hi ha al meu entorn, per poder posar una senyal d'alarma, si poder avisar, no? el projecte radars, després veurem com, si detectem alguna situació. Vale? Llavors, a partir d'aquí hi ha diferents espais de treball o eixos d'acció amb els que ens organitzem. Hi ha el que seria, com veuen aquí, hi ha la taula de dades per una banda, vale? Per una altra banda tot el que serien les accions més de sensibilització i difusió, ara ho veurem on, eh? El servei de porta a porta, amb tota la intervenció professional de serveis socials i de salut, una plataforma de seguiment telefònic i després tot el que són accions de vinculació de les persones La taula de dades és una taula de participació oberta. En aquest moment encara no existeix, perquè estem en el procés de contactar amb totes les entitats, amb els veïns, amb els serveis, per poder explicar el projecte i veure qui es vol adherir. I constituir la taula de dades, en principi el calendari que tenim seria constituir-la el mes de gener. Vale? Comptar amb tota la gent que es vulgui vincular al projecte i llavors a partir d'aquí constituir aquesta taula. La taula de dades és una taula que al final el que fa és prendre les grans decisions sobre el projecte, no? Quines són les prioritats, què és el que hem de fer, quins sectors quines illes, no? Després ara veurem quines illes són les que comencem a explorar, amb qui contactem, etcètera, etcètera. Vale? És un espai obert que té una periodicitat de trobades, és un espai de treball que pot ser de 3-4 vegades a l'any, depèn dels territoris, eh? S'acaba d'ajustar, però aproximadament seria això. Funcionen amb comissions de treball per alguns temes. Hi ha tot l'eix de sensibilització i difusió, que és tota la part més de presentació i explicació del projecte. El projecte, si no es coneix, difícilment la gent es pot vincular. Per tant, sí que a través de persones del propi barri, voluntaris del barri que s'adhereixen al projecte, el que fem és explicar doncs, altres entitats, a comerços. Aquí el paper del comerç, per exemple, és superimportant, perquè moltes vegades el comerç, les farmàcies detecten moltíssim, el forn de pa, que ve cada dia la mateixa persona a comprar el pa i de cop i volta desapareix i no ho sabem, o detecten situacions de: ostres, doncs, últimament la veig més desorientada, o la veig que es fa un embolic amb els diners i que no sé què. Es poden detectar quantitat de situacions en el dia a dia. Per tant, és important fer aquesta sensibilització amb tots els diferents actors que hi ha en el territori. Normalment, si es fixen, per exemple, farmàcies ja n'hi ha moltes adherides en el districte, llavors tenen com, o sigui, totes les entitats, els comerços, per exemple, les entitats que s'hi adhereixen, tenen com un adhesiu, no? Hi ha un adhesiu que és distintiu del projecte i que llavors d'alguna manera és la visualització de que estan adherides. Hi ha tota una part important, que és també la part de detecció i prevenció. Aquesta és una part que està més professionalitzada, la fem amb professionals de serveis socials i de salut. Aquí comptem amb un acord de col·laboració amb la Creu Roja. El que fem és, a partir de microzones, que diem, decidim illes d'habitatges en el territori, llavors a partir d'aquí
consultem dades de padró, identifiquem les persones grans que tenim amb aquestes característiques i persones grans soles i bueno, tots els veïns que puguin haver-hi. Llavors, a partir d'aquí, amb voluntaris de la Creu Roja, que ja els tenim degudament identificats, enviem unes cartes prèviament des del districte, les enviarem a tots els veïns i ells vindrem, amb voluntaris de la Creu Roja, si vostè interessa, li expliquem el projecte i ja li diem que vindrem a fer-li una entrevista. Els voluntaris fan una entrevista que ja està molt pautada i en la que detectem, recollim dades que ens són útils a nosaltres des dels serveis socials per detectar possibles situacions de risc. A partir d'aquí, els voluntaris fan per una banda aquestes entrevistes i per una altra banda tots els veïns que van contactant expliquen el projecte i la possibilitat de que s'apuntin a ser un radar veïnal. Llavors, a partir d'aquí, serveis socials i salut fem la valoració conjunta dels casos entrevistats per veure si hi ha situacions de risc en els que haguem d'activar serveis. Alguns casos, algunes situacions els coneixerem i altres no. I en el cas que siguin persones que no volen o no necessiten una atenció des de lo social o des de salut, se'ls ofereix la possibilitat d'entrar en el que seria la plataforma de seguiment telefònic. Aquest és un altre nivell del projecte que és molt útil i que les persones com a mínim el valoren moltíssim. Es treballa amb una entitat, normalment es fa amb una entitat del territori, tot el tema de crear una plataforma de seguiment, que el que fa és totes les persones usuàries que s'han detectat en el projecte i que es vinculen al projecte Radars, cada setmana hi ha un voluntari que les truca. Telefònicament, es posa en contacte, parla amb elles, com es troben, com no es troben. Bueno, això es pot fer durant setmanes, durant mesos, eh? Hi ha persones que poden estar vinculades i anys, vull dir que de fet el projecte aquí no hi ha límit. Llavors, sí que aquí es crea un vincle, la gràcia d'això també és crear un vincle de proximitat i intentar, a la mesura del possible, que aquella persona, si realment està molt aïllada, pugui fer els primers passos per poder-se vincular una altra vegada al territori. Ara, per posar a partir d'accions o a partir de senzillament des de quedar a fer un cafè fins al súmum, que seria acabar participant en alguna de les activitats que el propi territori organitza. Per tant, una mica la idea de poder evitar la part de solitud. Aquí és molt important tot el paper més col·laboratiu també amb les entitats perquè, i amb els serveis que ja estan organitzant coses al territori. No cal fer coses noves, vull dir, moltes vegades és més apropar les persones grans a les que ja s'estan fent. Com funciona la xarxa de barri, el que és el radar veïnal, no? O el radar comercial, que és el que fa? Pues senzillament, vull dir, és tenir aquesta mirada més atenta i quan detecta alguna situació que pot ser de solitud, alguna absència, això que dèiem, una persona cada cop i volta desapareix, o que té uns canvis d'aspecte físic important, que dius, què li passa, no? O senzillament busca les despistes, desorienta, vull dir que veuen, o el cuidador cada cop i volta desaparegut, és a dir, qualsevol situació que faci sospitar, després serà o no serà, és igual, però sospitar un possible risc, hi ha una forma de contacte a través d'uns telèfons directes del projecte, que es passa la informació i llavors des de serveis socials activem els protocols per poder fer aquesta valoració. Llavors, a partir d'aquí hi ha situacions que es detecten i que no arribarien d'altra manera si no fos aquesta forma i altres situacions doncs, que potser amb una senzilla orientació, amb una senzilla, no, poden ser ateses. A vegades des de les situacions de risc o senzillament passant-nos també la plataforma de seguiment telefònic per poder tenir aquest acompanyament. Els resultats de l'impacte. El resultat és l'impacte és molt positiu. Vull dir, de fet, és un projecte fa anys que va començar, s'ha anat extenent per tota la ciutat i realment el que té és una reducció important en l'impacte emocional de les persones que estan soles o que se senten soles. Per tant, en aquest sentit, els beneficis són molt grans, es vinculen a la seva comunitat, els temes de salut milloren, l'autoestima, el reconeixement, no? Prevenim situacions de risc i situacions d'emergència de les persones grans. Que això és un altre aspecte important. Hi ha situacions que detecten que si no es detectarien, és molt difícil, no? Si no arriba a tot, i aquesta és una manera. Les persones que participen en el projecte de manera voluntària també tenen el seu benefici perquè d'alguna manera no, estem contribuint entre tots, no? Cadascú des de la seva posició, però contribuïm a que les persones grans del barri estiguin millor. Per tant, això és moltíssim. En general hi ha una molt bona predisposició de tots els barris, no? I dels entorns a poder col·laborar en projectes així. Nosaltres ja tenim allò, no? Coses allò, o sigui,
ofertes, no? Allò prèvia de dir, jo, apunteu amb mi, eh? Nosaltres, vull dir que ja hi ha entitats en aquest sentit que ens ho esteu dient. Nosaltres hem començat els contactes, tota la roda de contactes per fer, bueno, doncs per constituir la taula. El projecte en aquest moment està desplegat en els 10 districtes, de manera desigual, vull dir que es fan en els territoris. És molt important el territori que s'escull per iniciar-lo, que hi hagi una bona base de teixit veïnal i que hi hagi una bona xarxa, no, de teixit associatiu. Nosaltres aquí en el districte hem iniciat, iniciem l'acció en aquest territori, precisament començant amb 4 barris, vull dir que farem el barri de Sants, Sants-Badal, La Bordeta i Hostafrancs, seran els 4 barris que vincularem al projecte, amb la participació dels 2 centres de serveis socials, amb la cotxera de la Numància, que estaran liderant el projecte, i després la participació de totes les entitats i de tots els serveis que, bueno, els que vulguin, però que estan en el territori. Té sentit fer-ho així també pels índexs d'envelliment que tenim en aquesta zona, vale, pels índexs de solitud que també hi són, que són més presents aquí que en altres barris, i també pel fet que tenim en aquest moment, o sigui, ja tot el teixit veïnal, vull dir, realment ens pot acompanyar molt que el projecte sigui d'èxit. Per tant, iniciem per aquí. Aquí, bueno, poden veure una mica la fotografia del tema de les farmàcies adherides, que tenim en el districte, en tenim un bon grapat. Vale, però una mica hi ha un conveni de col·laboració a nivell de ciutat amb les farmàcies i són grans detectores en el projecte. En resum, ja acabem aquí. Deixarem uns tríptics que no sé si els hem deixat a fora. Sí, a la taula de Fran deixat uns tríptics, perfecte, hi ha algunes persones que els ha pogut agafar, que expliquen una mica el projecte. Però en resum, seria una mica això. El RADES és una xarxa de prevenció i d'acció comunitària adreçada a persones grans que viuen soles o se senten soles, des d'una mirada, el que dèiem, molt respectuosa i molt sensible, i respectant també la voluntat de les persones. L'objectiu és detectar i prevenir situacions de risc d'aquestes persones grans i, a més, pal·liar, el que dèiem, els efectes negatius d'una solitud, en el fons, no volguda, la majoria de vegades. I el RADES són els veïns, les veïnes, els comerciants, les entitats, els serveis, és a dir, d'alguna manera, tots els que estem en els barris, allà, des de la posició en què estiguem. A partir d'aquí, nosaltres el que sí que farem des de serveis socials és fer una roda de... amb el tríptic tenen la informació, que si hi ha alguna persona que... no, algun veí o veïna que ja diu que, ens diu que es vol vincular, si no, nosaltres a través de les entitats, no, ja estem començant, amb les entitats i amb els serveis a fer la presentació del projecte, i després amb els porta a porta anirem directament als veïns també. Per tant, bueno, us animem a formar part d'aquesta aventura, d'aquest projecte, per en definitiva, doncs això, ajudar que les persones grans i veïnes que tenim al costat, que són tots, si no són nosaltres, no, puguin estar en les millors condicions. Moltes gràcies. Anna. Com hi ha alguna pregunta? El telèfon, posa el telèfon. Sí. I l'adreça... Sí, el telèfon. Hi ha el telèfon en els críptics, el tenen també, però no s'està. Aquí. Aquí. El tríptic també és un. Sí, el tríptic sobre el telèfon. Una pregunta, sí. Aquesta presentació es podria fer arribar a les entitats per poder fer la difusió interna? I tant. Doncs si ho podeu fer, ens facilitarà a l'hora de transmetre-ho i de fer la difusió, aprofitant els canals propis de l'entitat. Exacte. Nosaltres jo diria que si ja hi ha, no, entitats o veïns i veïnes, vull dir que diguin, mira, escolta, jo no estaria interessat, o bueno, jo estaria aquí fins al final, en tot cas després, no, ja prenc el contacte. De tota manera, amb la Maria i amb els tècnics de barri també estem organitzant tots els contactes. Demà precisament tenim una reunió precisament per veure com, no, com ja fem tota l'entrada també amb les entitats, vull dir, per poder-vos facilitar això. Tenim cartes de presentació del projecte, tenim tríptics, tenim vídeos, vull dir que tenim, hi ha molts suports visuals que poden ajudar, i després estem oberts a venir també a explicar-ho, vull dir que amb això sí que... Us enviarem la presentació. Reenviar-ho a tota la massa de socis. Sí, tant, això ho tindreu. Això ho tindrem. Simple, poc es pot, i arriba molt. Exacte. Això ho tindrem, sí. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Una cosa, hi ha alguna relació amb Avis Món? Sí.
Sí, absoluta. A Bismont, sí. A Bismont, dintre de les entitats, bueno, jo no he entrat a dir noms de les entitats, però Bismont és una de les entitats que des de ben inici ja ens va dir que volia, en el moment en què desplegéssim a Sants volien estar presents. Nosaltres hi comptàvem molt amb ells perquè de fet és una entitat que és l'entitat que tenim en el territori especialitzada en gent gran, amb voluntariat de gent gran, i que a més som coneixedors del projecte perquè en altres zones de la ciutat han estat col·laborant. Per tant, nosaltres amb Bismont comptem, ja, bueno, ja ho saben i n'hem parlat, i comptem per la plataforma de seguiment telefònic. Vull dir que, a més, és una entitat que té experiència en portar la plataforma en el districte de Ciutat Vella, i han fet aquesta acció, en saben molt, i estan supervinculats. Vull dir que, per tant, comptem primer absolutament amb ells. Aquests estan... Sí, sí, sí. Molt bé. No tenim més preguntes? Si no hi ha més preguntes, pensem al punt següent, que és la informació del pla d'usos. El conseller tècnic té la paraula. Hola, bona nit. Jo us presentaré el pla d'usos, bueno, faré la primera introducció, després el Miquel Àngel Baldueza, que és el director de llicències i obres, us explicarà més a fons de què va un pla d'usos i una mica com, en quina àrea està afectada i us expliquem. Com us deia la regidora abans, a l'anterior Consell de Barri us vam donar l'exclusiva que suspeníem llicències d'activitats a la zona del Triangle. Creurem Triangle, que és el que veieu aquí a la projecció. Aquesta zona, quan vam arribar a govern, bueno, vam rebre immediatament les queixes que ja coneixíem dels veïns, dels entorns, de la plaça Osca, del carrer Riego, dels entorns d'aquella zona, i immediatament ens vam posar a la feina a fer un estudi de quin era el grau d'afectació del que eren bars, restaurants de tota aquella zona. No? Ens arribaven moltes queixes de saturació i vam encomanar un estudi a una empresa especialitzada en aquest sentit, que va fer un cens i que va determinar que efectivament aquesta zona estava en una situació de saturació important. El pas següent és, doncs, com a govern, dir, bueno, hem d'ordenar aquesta situació, i una de les eines que els governs i els districtes o els ajuntaments tenen a les seves mans són els ordenaments urbanístics. No? Llavors, un pla d'usos, que és el que avui us presentem, que estem elaborant actualment, doncs és una eina urbanística per decidir què volem que hi hagi a un lloc o un altre d'activitat econòmica. En aquest sentit, poder dir si a la part d'Osca, Riego, hi ha una saturació de bars, restaurants, doncs determinar que aquella zona no pot haver més bars, restaurants, i intentar equilibrar amb altres zones del barri o de la mateixa àrea o perímetre que us explicarem perquè doncs, es puguin obrir en una altra banda que no siguin els llocs on hi ha saturació. Només un detall, dir que en aquesta zona les dades ens van sobtar molt en el sentit de que hi havia una saturació superior a zones de Ciutat Vella o de Gràcia, no? I per tant bé, hi ha parts d'aquestes zones que no les podrem reequilibrar perquè les llicències que s'han obert de bars no les podem denegar i per tant seran les que seran. Sí, per tant, les zones saturades seran saturades sempre que hi hagi una llicència d'obra, hi ha una llicència d'activitat vigent. En tot cas, li dono la paraula al director, que és l'especialista en la matèria, que ens explicarà una mica més els detalls del pla d'usos i li podeu preguntar qualsevol dubte que tingueu al respecte. Hola, hola. Bueno, el Javier és especialista també. A veure, explicat de forma senzilla, urbanísticament les llicències d'activitats són reglades. Vol dir que si un vol demanar un bar en el local del costat
a l'altre, a l'altre i a l'altre i a l'altre, si la documentació que aporten d'aquella activitat és la que marca la normativa, no hi ha cap límit perquè es puguin donar o no donar les llicències. En tot cas, no donar-les seria prevaricar. Per tant, l'única eina, com deia el Javier, que ens pot ajudar a regular, no a prohibir totalment, perquè això tampoc ho podem fer, a regular bàsicament els locals de pública concurrència, que són els que generen més conflicte, tant amb els propis locals, amb els veïns que viuen a sobre, com la repercussió que tenim d'aquests locals a l'espai públic, de la gent que entra i que surta, és a través d'un pla d'usos. Un pla d'usos és un pla especial, és una eina urbanística, i per tant, com a tal, doncs l'aprova inicialment de govern, la comissió de govern, i s'aprova definitivament el plenari de Casa Gran, i per tant ha d'haver una majoria política que li doni suport a aquesta proposta. Com bé deia el Javier, la densitat de locals de pública concurrència per habitatge, la densitat sorprenentment era més alta globalment que a barris com Gràcia i zones de Ciutat Vella. Si ja ho comparem als entorns de la plaça Osca, extremadament superior, i per tant és tràmit habitual que quan es vol fer un pla d'usos, la primera actuació que s'ha de fer és suspendre llicències, perquè si no la gent que estigués interessada sabent que es vol regular podria demanar de la nit al dia llicències i s'aturar-ho tot. Per tant, el mes de juliol vam suspendre llicències. Això vol dir que tenim un any per arribar a una aprovació inicial d'aquest document. Si en un any aprovem aquest document, es pot fer una pròrroga com a màxim per un any més, i en aquest període s'ha d'aprovar definitivament el pla. Si no s'arribés a aprovar, durant 3 anys tindríem prohibició per suspendre llicències. Evidentment es podria fer un pla d'usos sense suspendre llicències, però no té sentit que justament que allò que vulgui regular no hi hagi una suspensió perquè la gent que estigués interessada a muntar aquells negocis es disparli ja per fer-ho. Aquí, la zona és aquesta, Passeig de Sant Antoni, carrer Tarragona i Creu Coberta. Sentiu bé ara? Sí? Aquí el que s'ha fet és primer un cens de totes les activitats, que al final vam tancar el 31 d'agost, perquè de quan van començar, bueno, hi ha molts canvis d'activitat. Es va fer un cens, amb aquest cens es va poder fer l'estudi d'això que us deia de la densitat. Les fotos que hem anat fent és veure a l'estudi urbanístic també, les qualificacions urbanístiques, allò que és casc antic, allò que són els 13 que s'eixample. Realment en aquest barri això està una mica barrejat, seria més una zona de casc antic que no de residencial tipus eixample. Allò que veieu en color blau són els equipaments. Una altra foto important és la morfològica, que és les amplades dels carrers. Evidentment, certes activitats, per exemple d'un cinema, doncs si us imagineu el cinema Aribau, en comptes del carrer Aribau, o un carrer de 8 metres, doncs només la gent que entrés i sortís del cinema evidentment deixaria el carrer totalment col·lapsat. No? I per tant aquí també s'ha fet un estudi, i és significatiu que del carrer de l'Espanya Industrial cap a la vostra esquerra, a part de ser la zona de més concentració de locals de pública concurrència, és aquella zona amb els carrers que tenen una amplada menor. Pràcticament tots els carrers són de 8 metres d'amplada, amb la qual cosa diguem-ne que té el doble problema d'amplada de carrer, el que implica amb l'ús públic relacionat amb les activitats, i de concentració a data d'avui d'aquestes activitats. Aquí, per exemple, aquesta foto, això és un resum de tot el treball que hem fet. En aquesta foto, per exemple, es veuen els locals de pública concurrència. Doncs, bueno, ja
de la zona aquesta d'Espai Industrial cap a l'esquerra ja veieu totes les taques que n'hi ha. Fins i tot quan hi ha dos locals a la mateixa adreça és una sola taca, perquè no hi cabia. I per tant ja visualment es veu aquesta diferenciació. Amb tot això, amb tot l'estudi morfològic, arquitectònic, també amb un estudi que aquí no és important, de veure quines són aquelles plantes baixes que en aquests moments, per l'ús que tenen, no podran mai tenir activitat comercial, perquè ja, o bé són equipaments, o bé són habitatges en planta baixa, o són garatges d'entrades als edificis. Amb tot això, nosaltres el que hem fet és una primera proposta, que vam presentar fa uns dies, amb la qual proposàvem dividir tot aquest espai en tres zones específiques, perquè considerem que cada una d'elles té una morfologia i una problemàtica diferent. La primera és d'Espanya Industrial cap a l'esquerra, tota aquesta taca blanca, posa ZE, que bueno, està clar que és la zona més densa de tot aquest triangle que diríem nosaltres. Vale? I fins i tot dintre d'aquesta zona hi ha una zona ratllada amb aquest color vermellós que és una zona d'atenció especial. O sigui, dintre d'aquesta primera zona entenem que tot el que és Osca, els carrers que arriben a Osca i Riego fins i tot tenen unes característiques més desfavorables que la resta d'aquest tros d'aquí. Hi ha un altre tros que és d'Espanya Industrial cap al carrer Tarragona, que aquí malgrat que els carrers són normalment de 12 metres, és una estructura més tipus eixample i per tant amb unes amplades diferents i per tant són espais que ja es veu fàcilment que poden tenir una flexibilitat més àmplia de la que pot tenir la primera zona de mà esquerra. Dintre d'aquesta segona zona hi ha una zona d'atenció especial que és aquesta d'aquí, que és el carrer Diputació, que ara explicaré per què. Ho explicaré, perquè la tercera zona, aquí normalment un pla d'usos el que fa és regular els locals de pública concurrència. Aquí volíem també que el pla d'usos ens ajudés, que és només una peça, a la promoció de l'eix comercial del carrer Creu Coberta, però hi ha un tros que és la carretera. Val? I per tant, això que ha d'anar amb altre tipus de suport al comerç, també veiem que si Creu Coberta, que és un carrer de 20 metres, i si mireu altres plans d'usos d'altres barris, veureu que normalment no, jo crec que sempre un carrer de 20 metres no està regulat i es pot fer una mica el que mani el mercat. Mani el mercat. Aquí sí que és veritat que tampoc el que volem és que un eix comercial es pugui convertir en un eix lúdic. No? I per tant, aquí el que voldríem, jo sempre explico que és no amb la foto, sinó amb el negatiu de la foto, restringir certes activitats perquè restringint unes potenciem el comerç. Volem que l'eix comercial de Creu Coberta continuï sent un eix comercial i tal com parlàvem un dia amb els comerciants, doncs evidentment amb un eix comercial hem d'haver restaurants, hem d'haver bars, però jo sempre ho comparo amb un centre comercial, no? Dintre d'un centre comercial hi ha bars i restaurants, perquè si no la gent no aniria, vale? Però en tot cas l'activitat principal és la de comerç. I per tant, per això hi havia el tema de Consell de Seny, que ho deien com una àrea de tractament especial, perquè també volem saber si comercialment la volem tractar una mica com Creu Coberta o la volem tractar com la part aquesta d'aquí de la dreta. Amb això, hem presentat l'anàlisi, hem fet només una primera proposta de zonificació i de la mà de la gent de participació de l'Ajuntament s'estan organitzant unes jornades
pues, amb veïns, amb entitats, estem fent el calendari per fer una diagnosi col·lectiva amb vosaltres, perquè, primera, validar si ho creiem convenient que la forma que hem proposat de s'unificar amb aquestes tres àrees és la correcta, val? I bàsicament també per, amb aquesta diagnosi i amb aquests plans que també tenim de possibles no ocupacions en planta baixa perquè hi ha vivendes o pàrquings i demés, quin és el nivell de protecció, de garantia que ha de tenir cada una d'aquestes zones. Ja dic, això ho hem de tenir aprovat per la Comissió de Govern el juny de l'any que ve. Val? Fins a l'aprovació inicial és la part participativa que volem fer amb tothom. Un cop s'aprova el pla urbanístic, ja passem d'aquella part participativa, aquella part formal, Josep Maria també ho diria, això, amb la qual es poden continuar fent reunions, no dic que no, però en tot cas, quan publiques una aprovació d'un tema, normalment ja es diu que si no hi ha delegacions s'aprova directament, no? Però en tot cas, les propostes que es fessin s'haurien de fer ja via al·legació i resoldre-les. Per tant, hi ha un tema participatiu amb veïns i també no se'ns ha d'escapar d'haver un tema de pacte polític perquè això ho ha d'aprovar en última instància el plenari de l'Ajuntament. Gràcies. No, només un apunt. Dir que efectivament ara estem duent a terme la fase d'entrevistes grupals, que seria la fase de diagnosi, això vol dir que ens entrevistem amb entitats, informants clau, persones que poden aportar informació sobre el territori i sobre la realitat del territori, també amb tècnics de l'Ajuntament, tant del districte com d'àrea, per poder definir aquesta part de diagnosi. I al gener faríem el taller amb, bueno, els tallers participatius amb veïns. Encara que el Miquel Àngel ho expliqui tot molt bé, té un regust molt tècnic, s'ha de dir. Amb els tallers participatius està pensat perquè sigui de forma... No, és la part que li toca amb ell, no? També, però diguéssim, amb els tallers participatius la cosa serà molt més àgil o entendible, o... Que també és entendible, no vull dir pas que... Però es farà... M'estic picant un jardí. No, bueno, però que es farà de forma fresca i dinàmica perquè qualsevol veí sense coneixements urbanístics pugui participar en la definició d'aquest pla d'usos, d'aquest barri, de com volem aquest barri, de com el volem definir. I el que és interessant també que més enllà del que en la pròpia definició urbanísticament del pla d'usos pugui sortir en el procés participatiu, tot allò que no capi dins un pla d'usos, perquè un pla d'usos, doncs, com us dèiem, defineix llicències que pugui haver en un territori, doncs tot allò s'ha recollit i versat a altres àrees del districte, que pot ser, doncs, dinamització comercial, també és de convivència a l'espai públic, en fi, vull dir que és interessant que pugueu participar si voleu. Nosaltres ja farem la crida corresponent enviant la convocatòria, és pel mes de gener, eh? O sigui, la part de participació veïnal és pel mes de gener, per tant, farem, sobretot a la zona, farem difusió via pòsters en les entrades de les cases, en definitiva, i també ho enviarem als membres del Consell, bueno, als membres, a la gent que estigui inscrita al Consell de Barri, perquè si vol participar hi pugui participar. D'acord? Qualsevol dubte que tingueu, aprofiteu, i si no, passem al següent punt. Hi ha alguna pregunta? Si no, passem al següent punt. Molt bé, doncs passem al següent. Aixequeu la mà, sisplau. Dic Joan Malanyola, veí de la Plata d'Osca, secretari del Cercle de Sants. Bueno, tot això ho he entès bastant bé, no? Però hi ha unes incògnites. És el temps, òbviament, ho he dit per gener i així. Això, el tema, sobretot el tema de la Plata d'Osca i carrers col·lindants, és un tema ja del temps dels dinosaures. El senyor Jaume Asens ja ho va dir, que era un de principis, un de fundaments i un de lo que tenia sobre la taula.
Ja no diem a l'anterior govern que es va administrar una medicina que s'ha portat fins aquí, no? No era l'adequada. Ells sabien que no era l'adequada, però s'han portat fins aquí. Clar, a mi m'interessaria saber sobretot els classes aquests. Classes aquests, com se defineixen, i la solució pel malestar que té la gent. Perquè la gent no té la culpa de tota aquesta sèrie, d'aquesta invasió de locals que hi ha hagut. L'Ajuntament ha donat permisos, sabia que aquesta medicina no era l'adequada, que feia molt de mal als veïns. Nosaltres reiteradament ho hem estat dient, ho hem estat manifestant de tota manera. La gent està tan cansada que ja no es creu res. Aquí està la qüestió, no? I diu, aquesta via no és l'adequada, hem de fer una altra cosa. Tindrem de cremar, no tindrem que cremar, tindrem que portar-ho aquí, tindrem que portar-ho allí. És allò que vosaltres, claro, teniu una idea, un plantejament de dir per gener, per no sé què, per juliol, per no sé quan. Però és que nosaltres, tot el fins de setmana, ara, faci fred o calor, ho passem molt malament. Mira, aquest dissabte vaig comptar 52 borilles de cigarret. No és que m'agradi comptar les borilles, ni és que del local corresponent que surt la gent sobretot molt jove i així, doncs que les tira a terra. No, hi ha allà uns andrés i hi ha molt bé. O sigui, però clar, els andrés ja queden plens. La gent surt al carrer i no em preocupa, diguem, doncs la contaminació, diguem, acústica a cert punt. El que passa és que això s'allarga durant hores. Els divendres a la nit s'allarga durant hores. I a l'estiu ja és allò, diguem, una cosa insuportable. Això s'ha manifestat reiteradament. I és una cosa cruciant, una cosa que, clar, es tindria d'aplicar a alguna cosa. No, ja, no és incivisme, sinó que hi ha molts locals, hi ha sobretot, hi ha les taules allí, que llavors, que clar, les taules a la plaça d'Osca signifiquen doncs, que hi ha entre, que estan sentats i drets i estan en voltes i estan sentats al banc i així, 300 persones. I 300 persones és molt, significa molt. En una zona doncs, que, clar, que té una tensió de ressonància immensa. Aquest és el problema, la ressonància immensa. Que ja no s'hagin tingut de donar aquests permisos. Però bé que està aquí, que vosaltres heu fet això, i bueno, i és important, és el primer pas. Ara, com de principi he dit, m'interessaria saber els plaços aquests, els plaços, perquè la gent m'interessa els plaços. Res més, gràcies. Ho explicaré molt tècnicament, més tècnicament. L'expressió. Perquè si nosaltres ara el que hem fet és suspendre llicències. Per tant, i per tant, en tant en quant no s'aprovi això, no es pot fer cap activitat nova. Per tant, els plaços ens els marca la llei. Els plaços, el que diu la llei, és que amb una aprovació inicial podem ampliar un any més la suspensió de llicències i per tant, evidentment, el nostre interès tècnic, polític, com vol dir, és que abans d'un any ja és una aprovació inicial. Amb aquesta aprovació inicial, la llei ens permet prorrogar la suspensió de llicències un any més com a màxim i per tant és el període amb el qual amb l'exposició pública, amb la resoldre les al·legacions i pactar el document també perquè a Casa Gran surti aprovat positivament, com a màxim té un altre any. Per tant, en tant i en quant no s'aprovi definitivament això, no hi haurà més locals, per una banda, però per l'altra et dic que hauríem d'aprovar inicialment abans d'un any, perquè si no la suspensió desapareix i durant 3 anys no podríem tornar a suspendre llicències i per tant la nostra obligació és aprovar inicialment abans d'un any i aprovar definitivament abans de 2 anys. Bueno, no, només volia aclarir, només volia fer un matís, un comentari del que ja ha fet èmfasi el Xavi,
que és nosaltres, amb les eines que tenim ara mateix, intentem revertir una situació existent. El que no acabarem, no, i aquí ser molt realistes, de les oportunitats que ens donen. Ens dona l'oportunitat, de, després de tenir molt clara la situació extrema, no, fins i tot del que comporten certes activitats en repercussió a l'espai públic, ens posem a treballar, mirem quines eines tenim com a ajuntament, què podem fer. Fem-ho ja, per començar, suspendre llicències, i per tant que ja no, o sigui, que no augmenti, no, el malestar, que no continuï la línia d'apertura de locals en una zona, a més, tan marcada i tan concentrada, aquesta concentració que estava arribant. Doncs fèiem la cooperativa amb Gràcia i amb les places de Gràcia, on realment l'activitat està molt centrada, i a més ja tenim l'experiència dels veïns durant molts anys fent les reivindicacions que estaven fent a Gràcia, i ens ha passat aquí. I el que nosaltres ens hem trobat és aquesta situació, que ara doncs no tindrem, doncs, això, la solució ràpida, la vareta màgica de la que acostumem a parlar, però el que sí podem és començar a revertir. I per tant, si tanca un local, ja no té l'oportunitat d'obrir-ne cap activitat relacionada. Ara, obvi el que està dient vostè, de que això no treu que el proper cap de setmana ens trobarà amb aquesta situació. Podem intentar també fer el control horari, intentar, doncs, augmentar temes de neteja, però realment havia arribat una situació tan extrema que ara el que hem d'intentar, doncs, és revertir-la, i això no té una solució immediata. No, dic que en les primeres reunions que vam tenir amb els veïns, quan vam començar a parlar, vostè hi era, a la reunió aquesta, se'ns va dir, molt bé, això ho podem parlar tant com vulguem, però el primer que hem de fer és que a la plaça d'Òscar no hi hagi un altre bar més, abans de començar a parlar de com ordenem tot això. I és el que hem fet, pràcticament podríem dir que hem obeït a la primera qüestió que des del veïnat se'ns va demanar. Aquí, per ara, que no hi hagi cap altre bar. Després ordenem i veiem si podem fer l'ordenació singular de terrasses, que entenem que és un procés lògic, o sigui, hauríem de fer un pla d'usos i a continuació una ordenació singular de terrasses a la plaça Òscar, i l'ordenació singular de terrasses, doncs, bueno, ja ho explicarem més abastament quan ho hem de fer, perquè hem de fer-ho ordenadament, o sigui, primer hem de fer un pla d'usos i després hauríem de fer l'ordenació singular. L'ordenació singular no res més que dir com volem que la plaça d'Òscar quedi ordenada a nivell de terrasses, tant d'horaris com d'elements que han de fer les terrasses, en fi, una mica el que s'ha fet a Carrer Blai, que, bueno, que el Carrer Blai va acabar determinant amb reducció d'horari, perquè teníem que els veïns estaven descans, i per tant vam fer una reducció d'horari molt superior, podríem dir, perquè pels restauradors això és una cosa bastant difícil d'acceptar, que és que la resta de ciutat hi ha un horari, i al Carrer Blai actualment hi ha un altre horari, que és un horari inferior o menor que la resta de la ciutat. Val? Això, bueno, que comporta ara mateix que els restauradors ens hagin impugnat aquesta ordenació, i bueno, ja veiem com acaba, no? Però la nostra voluntat és donar prioritat als veïns en el seu descans, també, evidentment, a l'activitat econòmica, perquè hi sigui, però amb un equilibri que permeti a tothom també, diguéssim, descansar i poder fer la seva vida i vaja, el que vostè recorda. Efectivament, jo m'agradaria saber, ara en un local, què s'ha deixat? No entrem en temes que tenim diversos temes. Si cas, al final, a la ronda del torn de paraules obert, continuem indagant o parlant sobre el tema. Us sembla? Molt bé, doncs llavors posem el següent punt, que és informació de les obres del carrer Tirant Promesta, que el senyor Miquel Àngel Valdueza informarà també del tema. Tècnicament. No em feu riure, que sempre no puc concentrar. Escolta, no, prèviament també dic que hi ha un projecte que afecta un trosset al barri de Sants, que és a l'entrada de Càceres, Castellà, Sant Frederic, Sants i Sants Balal,
també a Jocs Florals. A un tros petit de Jocs Florals, del tros que queda just per sota la carretera, i a la Riera d'Escuder. Això és un projecte que ja es va presentar en el seu moment, que ja s'ha licitat, que ja s'han adjudicat les obres i que ens demanaven dies per estudiar tots els serveis que hi ha sota terra, que és el pitjor d'una obra, i portar el comitè d'obres a final d'aquest mes, amb la qual a mitjans del mes que ve estaríem en condicions de començar. L'altre dia a Sant Valal ho vam explicar als veïns i bueno, vam proposar, i tothom li va semblar bé que passem els Nadals tranquils i per tant aquestes obres començarien a partir de l'any que ve. En tot cas, el protocol sempre és el mateix: quan hi ha una empresa li demanem que ens faci una proposta de planning. Això va al comitè d'obres de l'Ajuntament, qui és el que ho aprova o fa fer canvis, i amb el proper Consell de Barri, o comissió de seguiment, a la que tinguem el planning ja l'explicarem. Col·lateralment, també el dia 26 d'aquest mes vam fer una presentació d'un projecte que ara comencem a redactar. Aquest no està fet, ni és per començar demà, que és el carrer Tinent Flumestre. Ja sé on està. Aquesta és la situació actual del carrer, amb unes voreres que no són accessibles, amb un cert mal estat, no té arbres, té cables aèris per tot arreu, enganxat a les façanes. Aquest és un reportatge fotogràfic que ja també coneixeu. Hi ha un tros, la part inferior del carrer, que és de doble direcció perquè hi ha un aparcament a la Rambla de Dalt, que per entrar al pàrquing han d'anar per la vorera i surten per aquí, per Tinent Flumestre també. Bueno, tot això és el que us ensenyava, d'aquestes palmetes amb els cables aèris, els que atreveixen d'una banda a l'altra. I per tant aquí, bueno, jo crec que amb aquest tros de barri hi ha hagut un canvi bastant ràpid. Hem tingut una mica la sort arquitectònica de tot l'espai públic que s'ha remodelat a l'entorn del mercat, fer-ho amb un mateix criteri, perquè a vegades quan les coses passen 10 anys els criteris són uns altres. I a part de tot el que hi ha a l'entorn del mercat, s'ha fet alguns tros més, ara es farà el tros de Càceres que falta, i per tant el que volem és integrar aquest tram de carrer amb la mateixa filosofia que estem fent per la resta d'aquest barri, que aniria des del mercat, des del carrer Sant Jordi, des de la plaça de Sants, si voleu, fins a la Rambla. La proposta... La proposta és similar al que estem fent. Aquí veureu que surt també el carrer Càceres i la Riera com si estiguessin fet. Això no està fet, això és el que començarem el mes de gener. I aleshores la idea és, amb un carrer que té 8 metres d'amplada, per un tema d'accessibilitat, el que fem és plataforma única, perquè així tenim espai suficient de com a mínim 1,80 m perquè amb cadira de rodes sigui accessible, eliminar totes les línies aèries, substituir l'enllumenat, fer estalvi energètic amb luminàries tipus LED i col·locar a Prat. L'únic petit detall que veureu és que normalment a la Prat, per un tema d'hores de sol, el normal és posar-ho a la banda muntanya i a la banda de Sos. En aquest cas l'estem posant a la banda Llobregat, perquè com que aquí estem fent una urbanització que és asimètrica, que per una banda, per aquesta d'aquí és més tipus vorera tradicional, però la diferència entre aquest espai i aquest d'aquí és que girem el paviment però queda tot molt obert. Com que al primer tram d'allà dalt tenim una escola, i l'altre dia a la reunió afortunadament també vam venir, enteníem que per un tema de seguretat dels nens era millor posar aquesta vorera més ampla allà, col·locar els arbres, el que ens permet també posar unes tanques de protecció i que els nens no puguin sortir despistats si pugui haver un accident.
Això és una secció, una planta tipus, aquí és on està l'escola, amb aquest tram de carrer en especial, on aquest edifici, quan es va construir, invaïa el que ara és vial, o sigui... Si aquesta finca s'enderroqués, es tornaria a construir, continuant aquesta línia d'aquí. Sí? Sí. Això es construiria per aquí i, per tant, amb aquest espai d'aquí és un tram que no podem col·locar arbres perquè si no, amb l'escorcell, per aquí no es podria passar. Fem una prova que ara farem amb el carrer Càceres, que és la primera vegada que ho fem, que és que les cruïlles les farem amb un paviment d'un color diferent. Perquè el que ens estem trobant és que fas un carrer de prioritat per vianants, que els cotxes teòricament han d'anar 20 i que els vianants poden anar més tranquil·lament, i al final doncs, hi ha alguns que agafen i quan veuen tot allò tan maco doncs, agafen la directa i es foten per aquí a tota velocitat. I aleshores vam veure que una possibilitat era que si canviaves el paviment, d'alguna manera quan vas amb el cotxe, veus que més endavant el paviment és diferent i per tant també tenim ja alguna cosa i pots insinuar que és una cruïlla. Bueno, això és la mateixa planta ampliada. Aquest tros és el tros que feia. Aquí, per la gent d'aquest pàrquing, l'altre dia ja els hi vam explicar, hi haurà un canvi d'ús de com amb el cotxe, perquè ara el que feien era baixar per aquí, venir per aquí per la vorera i entrar aquí dintre, perquè és el tros que la rambla té edificis més cap al fora i no tenen de sortida. Ja actualment, amb les voreres estretes, per aquí dos cotxes no passen. Per tant, quan omplim les voreres i posem arbres, no té cap sentit. I per tant, per entrar al pàrquing, hauran de venir a baixar per aquí. I per sortir hauran de donar la volta per aquí, i em sembla que hem de pujar per sobre. Sí. Jo aquí s'ho sap. Ara aquí serà un canvi. Nosaltres entenem que quan un va en cotxe, o si s'ha de desplaçar dos carrers, no passa absolutament res. Igual que per entrar, únicament poden entrar per aquest carrer, doncs per sortir sortirien per aquí dalt i sortirien per aquí dalt. El que diuen que val més una imatge que mil paraules. Bueno, això són els materials, que són els mateixos de la zona. Aquí teniu la foto de com és el carrer actualment i com seria. Bàsicament, aquí he vist que els fanals han dit no me'ls han tret. Els vols són aquests d'aquí. No ho heu vist? Això és de funcionar també. Però bé, en tot cas veieu que un carrer només pel fet de tenir unes voreres ordenades i de tenir verd, ja el canvi és substancial entre aquesta imatge i aquesta. I tenim una altra, que és aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Per tant, aquí l'única cosa que us puc dir és que estem redactant el projecte i que en tot cas en funció dels pressupostos i aquestes coses doncs ja fixarem quin seria el moment amb el qual aquestes obres podrien dir a casa. Aquestes obres, si pressupostàriament no tenim cap problema, ho dic al revés. No podríem començar abans de governar l'entrada de l'entrada. Sí? Dic, no li puc dir ara quan començarem, s'han d'aprovar els pressupostos, que hi ha un tema econòmic, però el que sí que puc dir és, com a mínim, que es triga a fer un projecte. Un projecte entre què es fa el projecte, es fa la maqueta del projecte, tots els operadors municipals fan els seus informes, has de retocar tot el que tinc per aquí, jardins, infraestructures, pavimentació i demés. S'aprova per la Comissió de Govern, es treu exposició pública, es visita,
quan es visiten, es presenten 30 empreses i s'ha de fer la selecció de quina és la millor oferta. Això vol dir que com a mínim, el normal és que triem un any a fer això. És que jo fa 41 anys que vinc al carrer. I encara moriré sense que sàpiga el carrer. Dic clarament, miri, hem tingut les obres de la via que estem tocant a la via, que hem tingut els nens que s'esperen, que s'esperen. Ni diria sobre que ja ho sabrà tothom que hi viu per allà, com ha sigut. Bueno, 41 anys casada, que estic en aquest mateix carrer, i jo dic que moriré i encara no l'haurà d'arreglar, perquè el van arreglant tots, que em sembla molt bé, perquè tots els fa falta els que han arreglat, eh? Em sembla estupendo. Però noi, coi, el continent flumista serà l'últim, de l'últim, que ja dic que moriré i encara no estarà per l'últim serà per mi. Per favor, el següent serà per mi. No l'han desarreglat mai, aquest carrer. Les obrides estan justament igual, que abans va acabar mai, perquè m'ha de deixar barri. Al mateix carrer, encara està igual amb la rutina. Bueno, canviarà molt. Això encara l'any que ve, ni l'any que ve, ni l'any que encara ho tindrem arreglat. És l'últim que l'últim de l'últim. Perquè han tingut camions i camions i camions. Jo m'imagino que serà l'últim que arreglin perquè han passat els camions per allà de la roda, suposo. Perquè, escolta'm, estem manejadíssims com estàs i a sobre encara no arregla pel carrer. Dic, hosti, noi. Has de mirar la part positiva. Ni el que penso, perdoni. Has de mirar la part positiva i estàs fent el projecte amb la intenció de fer la obra. En el cas de l'arribat a manejar. Ja no tira enrere, això. Hi ha preguntes? Sí, no, no. El senyor ha demanat, el qual ha deixat aquest partit i el senyor Les cuelles que estan fetes a David i Vidal i Canaletes, les cuelles, segons aquestes imatges virtuals, són d'un altre color. Les canviareu, les que estan fetes, o estan igual? Jo el que he dit és que amb l'obra que comencem al gener hem detectat aquests problemes que topables, el que vam pensar amb la gent de mobilitat que podíem fer perquè alguna cosa que visualment ho detecta. Sí, però és que n'hi ha dues que estan fetes ja. Sí, no, de moment no t'enganyaré, de moment farem l'obra que tenim visitada, fem aquest projecte, home, i si al final tenim un èxit, hi ha una cruïlla que al final, mira, en un carrer de secció plana, el normal, tècnicament parlant, no, és no posar elements. Hi ha una cruïlla davant del col·legi. Sí? Hi ha una cruïlla davant d'un col·legi que hem hagut de posar senyals, badems, i tot això, més d'un cotxe s'ha posat en compte la pobra botiga que té allà al davant. O sigui, és una prova, és la primera vegada que ho farem amb aquesta obra, i si realment això funciona, doncs ho podrem tenir en consideració. Ara no està dintre de l'adjudicació de l'obra que estem fent. D'acord, gràcies. De totes maneres... Jo diria que la senyora i el senyor... Jo no visc perquè visc a la Gran Via, però em fa molta pena el carrer Moianès i per bé dels veïns del que ha estat dient, vull dir, que no els hi posin pruneres marrons en els arbres del carrer, perquè dona una tristor tan gran, una tristor. El carrer Moianès és una... Jo no sé com els veïns no han dit res, però és una tristor, aquelles pruneres de color marron, que bueno, no sé com els veïns no diuen res. Jo ho faig pels veïns que viuen aquí, per aquí. Quan posin arbres, no posin pruneres marrons, perquè sembla que s'hagi cremat el bosc. Gràcies. Sí. Sí. Miquel Àngel, dues puntualitzacions del voltant de carrer. Bueno, que la densitat dels arbres no es mengi la lluminària dels penals. No sé, es veieu d'una altra manera o a l'altra banda. I després que la plataforma del carrer sigui o còncava o més convexa perquè evacuï bé l'aigua, perquè
foten uns tolls d'aigua a molts carrers quan cauen només 6 litres, eh? I no cal que en caiguin 40. Això aquí a Sants està ple, eh? I al voltant de l'estació de Sants, i a més coincideix amb els passos de vianants. Que no em compte només aquests detallets. Plataforma sigui... Quan és plataforma única, la solució que busquem sempre és recollir cap al mig. Sí, per exemple. És veritat que quan aquells carrers són horitzontals, justament amb aquesta cruïlla, doncs com que l'aigua pels carrers perpendiculars, quan plou molt, baixa tota pastilla, podem tenir algun problema, que amb una secció de vorera tradicional tenim menys problemes. En tot cas, en aquest carrer, com que porta la direcció de l'aigua, en aquest és d'aquells que, en principi, no hauríem de tenir mai. Amb els horitzontals, poder sí. Bueno, la solució tècnica és cosa vostra, però si ho tingueu en compte. Bueno, un dels que ens fa l'informe per aprovar projectes és Becasa, que és l'empresa municipal de Clavegueram. Gràcies. Simplement un aclariment i és que com que ara s'ha de fer bastant... Simplement és que crec que quan ara se comenci després de les festes de Nadal al mes de gener el carrer Càceres, com que ja passarà per aquesta cruïlla, si aleshores doncs, ja es farà aquest tipus de... I és l'aliment que amb els veïns o amb algun veí que ha preguntat això, que ja es farà aquest tipus de, amb el creuat aquest. Sí, amb les obres que comencem ara ja està aquesta proposta i amb el projecte nou ho dibuixem. Sobre aquest tema, És d'aquest tema. Sobre això? A veure, jo vull denunciar el fet de que jo soc testimoni des de petita, hi ha una façana que està en mal estat, que no ha rebut mai ninguna inspecció tècnica, i hi ha un establiment que es diu el Fort Baltà, molts anys, un establiment que té farina, que hi ha magatzems, dintre d'un 4 vivendes abandonades fa molts anys, on hi ha rates, i si s'arregla, s'ha previst arreglar, i per supostat ja està aprovat, arregla aquí tram, el que la gent diu al punt de sac. Per què no se l'obliga el senyor Sant Tomà, la família Sant Tomà, que arregli les seves façanes, igual que ens han obligat a nosaltres a arreglar la nostra façana? Per què hi ha aquest agravi comparatiu? I aquesta pregunta només per la regidora. Allò us plorats, està parlant. Jo us plorats, però... No, però seguim-nos a la tira. Donem per obert el torn de paraules llavors o estàvem parlant de Tinent Flomestre? Alguna pregunta més sobre Tinent Flomestre? De tipus tècnic o no tècnic? Per Rubí ja no hi ha més temes d'aquests. Ara passem al torn obert de paraules. Sisplau, quan pregunteu alguna cosa, abans doneu el nom, que llavors costarà amb acte, sisplau. Ja podeu començar a demanar. Sí. Digue'l nom, sisplau. Jo no dic Joana, només voldria comentar una cosa. Com l'Ajuntament ha donat permís de posar un fumadero al carrer Galileu. De moment no hi ha hagut res, però fa por que la sortida hi pot haver coses. Entre Rosers i Major de Palau. I es refereix a un local de... És un local d'un fumadero. Que no hi ha res, però hi pot haver alguns a la sortida. Però fumadero.
Vallès. A mi m'he portat, però està poc de viatjar a la sortida de l'Ajuntament. Només per anar aclarint les preguntes. Una és una denúncia sobre una façana que pertany a una família que ha fet menció, que no l'hem fet una demanda d'ofici per un arranjament de façana. En canvi, sí s'ha fet d'ofici a tots els veïns del carrer de Jocs Florats. Veïns que mai han sofert un desprendiment de façana, eh? Que s'ha fet una... Vale, això m'ho miro perquè, òbviament, no controlo totes les inspeccions que fem, però ens ho mirem per veure. Normalment, ja li dic que d'ofici no fem encàrrec de... No es fan les inspeccions, a no ser que n'hi hagin hagut, que ens passa a tots, eh? Que no és un tema... També ens ha passat al districte, o sigui, que n'hi ha doncs, que cau una pedra o que n'hi ha un petit desprendiment. Llavors sí que anem a fer la inspecció. Com no tinc l'informe, anem a preguntar i intentem donar retorn. També seria bo que ens deixi el seu contacte per poder-li tornar. I la Joana és? La Joana ens parla d'un local nou que té una nova i que li hem donat una llicència i està relacionat amb un local canàbic. Amb un fumadero. Que la Joana ens ha de dir fumadero i ens ha costat entendre, però ara ja sí, entre carrer Galileu i Mansió de Palau, que jo entenc que, clar, que compleix la normativa que tenim ara mateix vigent, no? Entenc que és un local canàbic o relacionat, el que no sé si és nou, jo crec que aquest local ja porta... Fa poc. Estan molt controlats, també li dic que la normativa... Seguim, per una de 5 en 5, diu el Rubí. Bona nit, no sé si em sentiu, eh? Digui el nom, sisplau. Jo dic Marta. O us es puc responsar que jo vinc al carrer Noguera Ribagorçana en carretera de la Boleta. A carretera de la Boleta entre Noguera Ribagorçana i carrer Mollanès hi ha un local que es va tancar, que l'Ajuntament el va tancar, i ara s'ha tornat a obrir, suposo com les mateixes circumstàncies, i cada nit hi ha follo de les 8 de la nit a les 3 de la matinada, sense poder dormir i sense poder descansar. Jo tinc 75 anys i crec que tinc molt dret com a ciutadana i pagant tots els meus impostos a poder descansar i tindre una vida d'allò i tindre una mica de consideració amb les altres persones que veig que no n'hi ha cap. L'únic que vull demanar és la negociació que pot solucionar. L'adreça exacta és això? Noguera Ribagorçana, número 2, primer tercera. Carretera de la Bordeta, 94. No passa res. La Bordeta, no, que no és de la via Consell de Barri, però no passa absolutament res, però anem tot igualment. I ho mirem. El Miguel Ángel s'ho mirem. Aquí hi havia una part. Sí. Aquest senyor. Ja m'ho provo. Hola, bona tarda. Em dic Cristina i la meva pregunta és sobre el solar del carrer Priorat, una apartada. La veïna afectada al carrer Priorat, el solar que hi ha allà, i hem parlat diverses vegades amb nosaltres, amb la regidora, i bueno, com està el tema? Perquè se'ns va dir que al setembre, després de l'octubre, se'ns presentaria un projecte, i simplement pues, sabia poc com va. Ja sé que el projecte està a fer-se, si està fet, o tant. Ens agrada, gràcies. Quina partida va? Bé, jo em dic Josep Olivella i companys. Volia parlar sobre un ascensor. Aquest ascensor està situat al carrer Antoni Campmany, entre el carrer Sant Maní i Tinent Formista, a la part muntanya d'aquests jardins que es diuen Rambla de Sants. Aquest ascensor puja a dalt de la Rambla de Sants. En una reunió que es va fer aquí el mes de juliol ja consta una queixa, una demanda de perquè ell aleshores feia dos mesos, quasi dos mesos, que aquest ascensor no funcionava.
Això va ser el mes de juliol. Estem al mes de novembre i encara no funciona. L'ascensor no funciona. Les trucades al 010 són constants. El 010, les respostes, també constants. El 010 et demana el carnet d'identitat i el nom i un número de telèfon. I contesta en aquell número de telèfon que ho tenen en compte, et donen un número de la reclamació i et diu que miraran de fer-ho aviat. Però aquesta reclamació és automàtica, perquè igual la mateixa resposta és el mes de juliol, que el mes d'agost, que el mes de setembre, que el mes d'octubre, cada, sempre la mateixa resposta. Això vol dir que no fan res. Jo volia dir, ja no vull dir el que es necessita aquest ascensor. Es van inaugurar aquests jardins i l'ascensor ja no funcionava. N'hi ha un a la part de mà que sí que funciona. La part de la muntanya, 6 mesos que no funciona. Jo voldria, si és impossible arreglar-lo, almenys que tinguéssim la satisfacció de saber el per què. Potser no és l'Ajuntament, potser és la Generalitat, potser és un altre organisme, que ens digui no podrem dirigir-nos perquè se'ns tingui en compte i aquest ascensor pugui arribar a funcionar, que veritablement el necessitem. Moltes gràcies. Demanar-lo l'altra vegada. Jo sóc Núria Falcó i aquí vinc escrita. Mira, mira, agafo el micròfon i digue-ho. Aquí ve el meu nom, jo dic Núria Falcó i també visc allà davant d'aquest ascensor. Doncs jo el que dic, que llavors quan jo vaig dir que aquest ascensor no funcionava, feia 2 mesos, i ara en fa 5, no en fa 3 ni 4, en fa 5, i encara és l'hora que ens han de donar una resposta satisfactòria. Per què ho fan? Perquè no tenen diners? Perquè la gent no pot? O perquè el que va posar l'ascensor, l'empresa que va posar l'ascensor, és inepta i no ho va fer bé? Jo demanaria a l'Ajuntament que ja que es preocupa tant de les persones que no paguen, de les persones que no fan les coses tal com són, que es preocupessin d'aquests senyors i que plantessin cara, perquè nosaltres ja sabem a qui dirigir-se. El meu marit amb un bastó. Si aquell ascensor funcionés, nosaltres pujaríem allà i podríem anar directament d'allà a la plaça de Sant. O podríem anar a qualsevol altre lloc, o bé a l'Hospitalet. Però és que almenys que ens diguin alguna cosa. Si això no funciona, que el treguin. Però el que no puc acceptar és que posin aquell ascensor que digui manteniment. Quin manteniment és? El manteniment què és? Que no funcioni. És l'únic manteniment que li veig, no n'hi veig cap més. I moltes gràcies per haver-me posat en aquest paper, perquè no crec que tu necessitis només més això, eh? Moltes gràcies. Bé, doncs, bona tarda. Jo tinc 3 coses, més aviat són consultes. Una, Maurici Costa, jo vinc al carrer Balal 107. Són més aviat 3 consultes. Una és la del passeig, la implicació que hi ha amb els veïns que estem més a la vora, que el senyor Ferrer em va dir que després de la inauguració doncs que ens faríem una reunió per proposar, no hi ha fer donant solucions, perquè això costa molt, no? Però sí donar solucions, parlar amb els veïns que estan més afectats i dir, bueno, doncs què et sembla tu que podem fer? Però a mi han passat mesos i mesos i crec, veig que bueno, passaran mesos i mesos i ningú ve a veure, ni vingú a veure aquests veïns, ni res. Això jo vull fer aquesta consulta, ja, si us tenen i almenys plantejant-se el que es pot fer, el més barat o el que sigui, vull dir, jo tampoc, això no, treure les escales i treure l'ascensor i treure el teu cap, això és una. La següent cosa és que veïns que m'han informat de la mateixa escala del vídeo, doncs que hi ha una colla de senyors, nois, que posen botelles d'aigua perquè l'ascensor es pari. Sí, posen botelles d'aigua. Vigilància és difícil, no? Però, bueno, entren bicicletes, que no està prohibit, entren carros d'aquests senyors que van recollint
materials prens a tope, les escales funcionen, una vegada funcionen les de baixada, algunes vegades no funcionen, o les de pujada o les de baixada fallant sempre. La meva senyora es via, anava apuntant els dies que fallava, però ara ja ho va deixar, perquè no va la pena. La següent consulta és l'espai que dona al primer pis quan l'ascensor té dues parades. La primera, hi ha una zona verda on hi ha la sortida de fums del cinturó. Aquella zona verda està ballada, però allà s'hi posen cada dia i sobretot els divendres, dissabtes i diumenges, a vegades són 20 nois i noies, però cridant, amb la música, amb els mòbils de la música a tope. Ara a l'hivern, doncs mira, palies tancant la finestra, però és que l'estiu no es pot viure. Vull dir, això és així, eh? I no, no fins a les 12, perquè mira, podries aguantar-ho, però són les 2:30, les 3 o les 4 de la matí estan allà, eh? A més a més, deixen tot allò que allà era porqueria. Això una. Després els gossos, amb els amos, que hi entren a dintre. Allà fan les seves necessitats com si fos un pipicant. Vull dir, no ho entengui. Tercera. O quarta, no ho sé com. Jo vaig comprar el pis allà fa 22 anys. Al meu pàrquing hi havia uns pilots que nosaltres tenim a entrar al pàrquing, per això paguem un badu molt gran, paguem molts diners amb el badu, teníem d'entrar per Burgos. Entràvem a Burgos i entràvem al pàrquing. Aquest carrer no, només era pels bombers o pels veïns i tot això. Ara continua sent pels veïns i pels serveis, perquè hi ha un disco d'una senyal que és prohibit circular. Però bueno, allà passen no a 30 per hora, no, passen a tope. M'he trobat jo vegades que a sobre t'insulten i et diuen de tot, perquè jo vinc per Burgos, per entrar, igual que el pàrquing de Burgos. Entra per Burgos, entra en el seu pàrquing i jo entro al pàrquing. No hi ha manera, ara tinc que vindre per el carrer Rambla de Dalt i fer entrar al pàrquing com puc. Clar, allò, la senyal està ben clara, no es pot circular, però allà ningú diu res. Llavors, això, aviam, on tinc que anar jo per fer una reclamació d'aquesta? Si tinc d'anar a tràfic, o tinc d'anar a l'urbana, o què tinc que fer per fer això? Perquè algun dia sortirà un nen per allà i se'l carregaran. I llavors tots a córrer. Vull dir, no hi podria dir això. Gràcies. Hola, Valeri. Soc en Josep Altran. Bé, jo tinc dos temes a comentar. Un, com a usuari del districte i com part d'afectat del carrer Burgos, voldria saber aviam com està la situació, perquè ja fa un munt de temps que no ens hem comentat res, és tota la zona que està afectada, que té que anar... Sí, la tercera fase, que bueno, teòricament està ja tot projectat i esperant l'aprovació del tema pressupostari. Crec que ja està pressupostat, no sé si és així o no, si està aprovat. Llavors, sapiguem com està la situació, perquè ja sabeu que hi ha algunes vivendes que les heu pogut visitar, que no estan en el millor estat d'ús. I el que més em sorprèn és que es va buidar una vivenda d'aquestes i vosaltres vau donar permís per fer remodelacions. Un local que realment no té ni seva habitabilitat. Ho vaig comentar, va fer un comitè, l'Anna, em sembla que és la tècnica, no? O Maria, la Maria, perdó. La Maria. La barri o la... El conseller de la Maria. Ah, sí, quan he arribat jo no l'he vist. Potser per respondre això necessitem... Em va dir que em diria alguna cosa, no m'ha dit res. Vale? Em sobta molt, que vull dir que una cosa que té que anar a terra, que donés permisos per fer reformes.
Després, bueno, ara ja parlo com a president del Club Ciclista Catalunya. Us volia agrair, val? I que consti en acte, a tots els grups municipals de l'oposició i especialment a Ciutadans per la presentació de la proposta de l'últim ple de la matinal ciclista i també a fer extens l'agraïment aquest doncs, al Consell Municipal que ens dirigeix i al gerent, val? De poder realitzar que ens han donat per poder realitzar la matinal aquesta el proper dia 19 de març, que és una matinal de promoció, i crec que bueno, de manera pues, que el nostre barri torna a ser pues, un impulsor de l'esport en un projecte dins de la nostra ciutat. Volia que quedés reflectit tot l'agraïment nostre cap a tots vosaltres. Quantes paraules? 1, 2, 3, 4 paraules. Bueno, doncs fem una, si voleu. Estem una mica? Sí? Tens aquí el micro. De Pop Star. Jugues? Doncs Jordi, en Xavi, entre tots dos. Com el tema del Priorat, preguntem cada dia, a veure si... Si sí, hi ha alguna novetat, vam veure com un esbós de projecte, fa tres dies ho havíem comentat i encara no teníem una proposta definitiva, per això dic fem-ho tàndem, perquè no sé si avui que no he estat amb el Xavi n'hi ha alguna novetat sobre Priorat, el solar. No, estem al darrere esperant que a l'àrea corresponent que fa els projectes, en aquest cas Ecologia Urbana, ens faci el projecte per portar-vos-ho i poder comentar-ho, però vaja, portem setmanes allà fent pressió, com amb altres temes, i esperem que sigui qüestió de dies. O sigui, el que sí que sabem és que ho estaven treballant, perquè sí ens van arribar doncs, això, algunes línies, però a nivell definitiu no ens ho han presentat. Estem a sobre i a més és que cada setmana surt el tema d'un espai o un altre, però... No s'aprovarà res, ni veureu allà començar obres sense que... No, de fet això és un compromís i vaja, tenim a tothom a sobre amb aquest tema i som molt conscients de que necessitem un consens. Si no, de fet ja haguéssim tirat amb la primera línia no? que estava proposada i vam decidir no, que fem un projecte, fem un debat, ens donem el temps necessari, tot i entenent que també hi ha una certa urgència per dignificar aquell espai. Intentem també donar seguiment al tema de que estigui obert, que estigui tancat, que va haver-hi una mica de conflicte i de mals entesos, però no, la idea és poder parlar amb vosaltres, de fet ho farem allà el procés, o sigui que estareu assabentats i que intentarem buscar un horari que us vagi bé i això, i fer-ho allà. O sigui, ens podem reunir allà i facilitar-vos també la participació perquè entenem que també hi haurà discrepàncies i multitud d'opinions i arribar a consensos tampoc serà fàcil, però ja estem a sobre. Ascensor. Capítulo... Tota la raó, per començar, o sigui, quan la teniu, jo no sóc aquí per defensar el que no es pot defensar, quan teniu la raó, la teniu, i jo em poso del costat, i el que em feu vosaltres a mi, jo haig d'actuar en aquest sentit, rebre les crítiques i transmetre-les, i fins i tot anar augmentant també amb el nostre malestar i les conseqüències que té que això no estigui funcionant. Però agafo també una mica el que deia el Maurici, amb el que deia el Josep. N'hi ha dos temes. El primer és el període de proves, diguem-ne, que pel que ens explicava Vince, i de fet és que he demanat, dic, m'ho poseu per escrit, perquè després no em digueu, no? I quan et quedes sense arguments, ens explicaven que tant les escales mecàniques com els ascensors passen una fase que ells li diuen de prova i programació. És una fase en la qual fan un calibratge de pes i d'ús, perquè consti l'explicació ens ha donat BIMSA,
Llavors el que fan aquí és valorar les conseqüències i els efectes que deriven de les averies i dels actes incívics. Aquest temps que està de prova acaba aquesta setmana, amb la qual durant aquest període de prova, quan hi ha un incident, el que passava, que això ens ho explicava el gerent, és que s'atura i fins que no va a l'equip de manteniment, que òbviament no és immediat, es quedaven aturades. I això si passava durant el dia, sí, tenien el servei de manteniment el més immediat, però si no, se'ns anava el dia següent, amb la qual et trobaves un dia a les 8 de la tarda que no funcionava unes escales mecàniques. També el que han fet és valorar, i aquí tu ho apuntaves molt bé, ens deien que gairebé el 80% i escaig de les ocasions quan s'han aturat ha estat per actes incívics, molt relacionats amb gent que puja, que salta, que bloqueixen les portes o que intencionadament feien que les escales deixessin de funcionar, i per tant bloquejos intencionals, que ens dona molt a pensar en temes de vigilància. Doncs no, haurem de veure el com, ara ja no passarà, a partir de la setmana que ve, quan s'aturi, es pot, doncs, unes escales, no? Aquí el Miquel, si em vols ajudar a explicar-ho, però vaja, jo m'he preocupat perquè aquestes, quan s'aturen, no les pots tornar a encendre, doncs, perquè estava en aquest temps de prova, que pel que em deien, doncs, acaba aquesta setmana, i que ha fet que es bloquegessin, que no funcionessin, i totes les dificultats, no, que hem tingut. Això en quant a totes les escales i els ascensors que van començar, que es van donar inici a l'agost. L'altra és una explicació que no la tinc. O sigui, el que sí he obligat és avui a que el director d'Urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona truqui a l'empresa responsable davant dels companys de l'equip, perquè ja no em crec que no estiguem fent tota la pressió que puguem fer. Llavors, realment, l'eina que tinc és anar al darrere dels que veig que són els responsables tècnics i que tenen pes davant de les empreses que al final són les que ens han fet, no?, les obres, o crec que són responsables de manteniment. Aquí ha entrat ja la tinent d'alcaldia a fer la demanda amb l'assessor, o sigui, jo crec que ara mateix ja, vaja, és que no poden seguir mirant. Si una empresa no funciona, és fàcil, es canvia d'empresa. Sí, sí, es canvia. És que no poden estar en aquesta empresa. Quan en aquest cas també hi ha les empreses públiques, i això doncs dificulta encara més, que és el cas de l'IMSA, per exemple, que és l'empresa que acostuma a fer les grans obres, que a més, diguem-ne, tampoc els jardins de la Rambla de Sants no te'ls pot fer tampoc moltes empreses, que això, per exemple, amb el Pla de Barris ens ho trobem, que n'hi ha obres que volem que es facin dins de les mateixes comunitats i barris, però no és tan senzill. I aquesta també, doncs, tens adjudicat el manteniment a aquesta empresa durant un cert temps. Tens tota la raó, i per tant, aquí penalització, amenaça de penalització o... Si no hi ha un recurs legal, que és fer una denúncia al Ministeri d'Indústria. Però és que aquest senyor necessita això. Per inspecció, no? Una sessió passa... Aquest ha de tenir-lo per segur, és igual que sigui públic o privatiu. Sí, ha de tenir una llicència d'inspecció del Ministeri d'Indústria. Segur que l'ha de tenir actual, llavors és senzill, ve un inspector del Ministeri d'Indústria. No fa falta ni que vagis tu a enfrontar-te més a l'empresa ni res. I ell fa un peritatge del que té l'ascensor. Aquí la qüestió és que aquesta obra, o sigui, aquesta primera part d'obra, aquest ascensor, però aquí, més enllà de la denúncia, el que importava aquí és resoldre l'averia. L'averia era una qüestió d'una sirga, senzillament la sirga que porta l'ascensor, val? I en aquest cas aquesta sirga s'havia de canviar. Llavors, aquest ascensor, que és de la primera part, de la primera fase de la construcció del calaix, el feia una empresa, que havia guanyat el concurs, i feia el manteniment una empresa. Llavors es va construir la resta del calaix, si us recordeu, aquest ascensor ja existia abans que s'obrís el calaix i funcionava. I bueno, en un moment donat va deixar de funcionar. La resta del calaix, la resta de la cobertura de les vies, la va guanyar una altra empresa. I una altra empresa que feia el manteniment de la resta d'ascensors. Bueno, quan aquest ascensor s'averia, es demana a aquesta empresa que faci la reparació. Primer diu que ha d'enviar un cable, quan arriba el cable, el del cable era més curt del que es necessitava, i torna a dir que demana la peça, o sigui que estava en averia perquè havia de demanar la peça. Tornem a esperar, la paciència es suposa, entre veïns i administració, la paciència es suposa perquè arribi un altre cop la peça. La peça que torna a arribar
torna a ser una peça errònia. A partir d'aquest moment, el que es fa és canviar d'empresa. Es talla la relació amb l'empresa que manté aquí aquest ascensor. Es talla la relació amb l'empresa que i s'encomana la reparació i el manteniment d'aquest ascensor a una altra empresa. És així una miratge. I directament, però i finalment, ja en la desesperació ho farà l'Ajuntament directament perquè... Perquè més que res que no es perdi la pell, us perdi el pressupost, peritatge d'una persona imparcial. I el Ministeri de la Indústria són persones molt imparcials com a sèries. Ja diran on està la rada i què no el Maurici, jo crec que ara el dèiem al Joan d'agendar la reunió per veure les millores. Òbviament nosaltres hem anat diverses vegades, de fet vam aprofitar una reunió amb els veïns de 122 per veure els temes de mobilitat que afectaven i que apuntaves tant en temes de velocitat, que realment vam estar allà una estona que hem patit, sí, o sigui, que era una obvietat, van haver-hi una sèrie de propostes, pensàvem també tractar-les a la taula de mobilitat, però vaja, el gerent també va prendre nota de... El 122, a més, el 116-120 no. I no m'heu trucat per dir... No, vam anar amb l'equip tècnic, amb nosaltres, a fer una visita i una inspecció. No era una reunió. No, ja he dit d'avançada que ja quedarà amb el Joan, però bueno, que hem parlat amb altres veïns, que hem estat i hem fet inspecció i hem estat allà doncs, mirant quines alternatives teníem i també fent alguna sèrie de propostes per reduir l'impacte, que ja s'han començat a fer, vull dir que no n'hi ha hagut una reunió amb vostè i aquí doncs a agendar-la i acabem ràpid, en aquest sentit, però que ja han començat a arribar i a fer arribar també a l'àrea central la sèrie de propostes per reduir l'impacte. Algunes eren senzilles, amb temes d'il·luminació, que els veïns ens deien doncs, que a partir de certa hora de la nit la pèrgola era una contaminació lumínica i per tant una cosa tan senzilla com rebaixar fer propostes molt més concretes o retirar una paperera, que amb el Santi ens veiem aquell dia, estàvem allà al balcó, la gent s'apropa a la paperera, és que la paperera l'han posat just al davant d'un balcó, per què no la posem una mica més enllà? O sigui, fent anàlisis de les més a curt termini i algunes més a llarg termini que ara Vimsa, que és, tornem a parlar de Vimsa, però en aquest cas l'empresa encarregada de fer modificacions està estudiant les propostes que hem fet, que com deia és una mica més a llarg termini. S'han començat a fer propostes, quedem, si et sembla... Hi ha coses que són molt senzilles, perquè els bancs els han posat de cara. Sí, això ho dic, hi ha algunes que... Semblaven de sentit comú. Se senten allà i et veuen a tu allà. És que no ho estic. El Botellón i sí, tota la sèrie de temes de... Coses fàcils, eh? Tu no els hi facis més. A veure, i el tema del Botellón és que hi havia aquí l'informe que han passat de serveis a les persones i dels jardins de la Rambla de Sants hi ha hagut tres ocasions a l'espai on destaquen dinàmiques incíviques, això el mes d'octubre. Aleshores, el que seria interessant és que si vosaltres teniu alguna queixa, passar-ho a la tècnica de prevenció, que ella fa tot aquest recull, ella fa també la gestió amb la Guàrdia Urbana i nosaltres tenim aquesta relació per poder intervenir. Però clar, s'ha de tenir tota la informació. I si en dieu on ho tinc que enviar, jo ho envio. Doncs ja. Va. Que ens ha fet molt llet, eh? Només un apunt més. Només per al·lusions. Maurici, tu i jo ens cartegem, eh? Té una relació ja... Però com que ja tens la meva relació... No, la inauguració ens cartegem. Sí, ens cartegem. Però no... Des de la inauguració de la carta teva no m'arriba. Sí? I te respons després de la inauguració. No, perdona, jo vaig enviar una... Va, la inauguració. Va, ho repasso i te la reenvio. En tot cas... Està fallant aquest amor. No, escolta, no és... No, Maurici, sí, no passa res. Només estic que sabem la teva problemàtica d'aquella zona i de les càmeres de gegant. Com bé ha dit la regidora, estem pensant en fórmules, sigui mampats, sigui arbres una mica més alts, sigui com per evitar aquesta invasió de la intimitat. Vinga, que acabem, que són les 9.
I el Josep deia, no, no he acabat, no he acabat. No, no, que no he acabat tampoc. No hem parlat. Hi ha càmeres allà on estan les escoles. Que unes càmeres en els llocs aquests podria fer que no hi hagués tant de civil. No sé si n'hi ha o no n'hi ha. Càmeres de poder identificar no és tan senzill, eh? El Josep comentava, primer dir que agraïm molt, jo crec, bueno, tots els grups, però òbviament en nom de Barcelona en Comú l'esforç que fas també per portar doncs, aquest el tema de l'esport i el tema del ciclisme en particular a Sants, tan lluny, que jo crec que arribarem molt lluny, dir que tot l'esforç que intentarem posar perquè és un districte, és el districte que més llicència es dona a l'espai públic i això a vegades ens fa doncs, intentar fer equilibris, però aquí tota la disposició doncs, per trobar les millors maneres, primer perquè sigui un acte que llueixi i que us ho mereixeu i després doncs, perquè també engresqui a moltíssima gent a participar-hi. Si et sembla, podríem dir a la Maria que t'actualitzi el tema de Burgos perquè si és un tema de gestió urbanística de les més complexes que tenim i que ara en pocs minuts seria difícil. El que sí que em quedo és amb la idea de que els espais afectats per planejaments varios, per peris, per PEMUS i tal, sí que es poden fer reformes. N'hi ha algun tipus de reforma que no es poden fer, però sí que es poden fer reformes. Llavors també no? Està aquí la Maria, doncs ens acompanya aquí al final, veure quin tipus de reforma s'ha pogut fer en un espai que no tenia doncs, cèdula o llicència reconeguda com a habitatge. Però com és un tema més en profunditat, ens doncs, actualitzem per aquesta via. Falta la senyora de... Sí, la respon jo. Sí, sí. Bueno, no, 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 només dic que, efectivament, com vostè diu, el local que hi havia abans era un local que bastant conflictiu, i que vam aconseguir tancar via denúncia de part del districte. Com bé ha dit abans el Miquel Àngel, quan un local té llicència i compleix amb els requisits que li pertoca aquella llicència, no pots tancar. La complexitat és des de l'administració intentar trobar, molts cops amb la participació i col·laboració dels veïns, perquè denuncien aquells locals que incompleixen. Llavors, a partir de les denúncies, a partir de que puguem fer una inspecció més acurada d'aquestes llicències, podem arribar a tancar un local, però senzill no és. Val? Sí, clar, en tot cas, aquest local, vostè... Però si s'ha tancat aquest estiu, sí, sí. Perquè ara l'han tornat per això, i si estan les mateixes condicions. No, perquè aquest local s'ha traspassat i hi ha una altra persona que agafa la llicència. En fi, només dir que acaba d'obrir aquesta setmana, farem un seguiment, diguéssim, acurat. Val, dues setmanes, i en tot cas farem un seguiment acurat de la situació. A l'últim torn de paraules. Hi ha quatre, no? Lluís Arximon, jo volia saber el de Creu Coberta, de la casa aquella que tenen dels ocupes i la urbanització. Ara dirà, estarà un any que haig de treure de l'Ajuntament allà, que no hi ha una petita explicació. Gràcies. Creu Coberta? Xavi. Mira, tota la vida havia hagut una entrada... Dic Francisco Torrado. Tota la vida havia hagut una entrada per Jocs Florals al metro de Mercat Nou. Jo no sé per què no s'ha fet, si és perquè al millor està previst fer-lo, però al millor perquè té entrada per lo que són la casa aquesta de Can Vies i potser no l'haveu fet. I esteu esperant a que canvies el millor sobre Rocky per poder fer l'entrada al metro. Perquè no s'ha fet l'entrada al metro.
I tota la vida ha estat aquesta entrada? No, tota la vida fa segles. Aleshores, no sé si és perquè no se'n pot fer, perquè encara està canviant, si estàs esperant a que canvia i desapareixen, com una sentència que hi ha, em sembla a mi que hi ha sentència. Sentència? Sí, del jutge? No? No n'hi ha? No? O no l'ha hagut? Bueno, no, no és el mateix. I a la millor posició no s'ha fet, i si estàs esperant fer-la, no sé, saps alguna cosa d'això? No, perquè m'ha dit que era el urbanisme i tal, no? Que, de, ah, no, no. No, però m'ha dit igual, eh? Hi ha una altra paraula, eh? No, però jo no ho sé. A mi m'ha dit igual, no respondre. Queden tres paraules. Berenit, em dic Paquita Gené. Què és a prop? Em dic Paquita Gené i sí, del carrer Blanco. Fa qüestió de mig any o així va anar per tot el carrer, no farà més. I resulta que el que és Joan Güell a la cantonada del carrer Blanco, tota l'entrada, que allà passen cotxes, de tot, camions i de tot, està tot aixafat. Tot fet malbé. Fa sis mesos. Jo no sóc l'altre de les solucions, perquè dic, l'empresa que ho fa, això no li podeu reclamar, perquè té que haver una assegurança o alguna cosa. Hola, bona tarda, em dic Carles Mas i sóc veí del carrer de Puigverd. Amb altres consells de bar que em sentiuen, em dic Carles Mas i sóc veí del carrer de Puigverd. Amb altres consells de barri m'havia interessat sobre l'actuació, si es feia, del carrer, ja que som, em sembla, el darrer, com deia la senyora veïna abans, el darrer del darrer del darrer de totes les actuacions de la zona, perquè s'ha adequat al carrer Melcior de Palau, al carrer Obrenyo, al carrer Guità, és zona moltes coves, com ja sabeu. Tenim unes voreres que em sembla que són les més petites de la zona, una il·luminació deficient, cablejat elèctric, com abans deia el director, doncs em sembla que tenim per anar a vendre a regalar. En fi, que m'agradaria saber si aquest cop ja amb el canvi de govern doncs, hi ha proposada, si més no, l'actuació d'aquest carrer. Gràcies. Quin carrer? Puigverí. Hola, bona nit. Em dic Josep Rafel. Volia fer una diverses consultes. Una és pel senyor Miquel Àngel, que ens ha parlat del pla d'usos. Les llicències, tots els bars i els restaurants tenen regulat, no? Per poder tenir llicència d'obres i de llicència d'establiment per obertura, no? És així? Sí. Llavors, voldria saber, referent a Can Vies, com és que aquests locals tenen o tenen llicència permesa directament per l'Ajuntament per fer obres, com han fet, ara han fet una porta, han obert finestres, han arreglat els balcons i tenen un bar que funciona legalment. Si parlem clar, llicències i obres, o ha aconseguit un permís d'obertures d'obres majors, perquè estem parlant d'obres, balcons i elements importants, o s'ha donat també un permís per fer un restaurant, un bar i un hostal, perquè a més hi ha gent que hi viu allà contínuament. Això per una altra banda. Després la regidora volia comentar-li que ja seria hora que fem una reunió del grup de seguiment de les obres de la cobertura de les vies, que es va quedar el mes de desembre en fer una reunió. Estem a novembre, ha passat tot un any, hi ha hagut un canvi de regidor i no s'ha fet aquesta reunió de seguiment de la coberta de les vies. I és prou important per fer-la. Després reiterar que amb la regidora també haurà de demanar hora perquè la plataforma es pugui reunir ja amb l'alcaldessa. Ja seria hora que es pugui reunir. I el compromís va ser durant la festa majors, si ho recordeu, l'alcaldessa va dir que sí que es reuniria amb nosaltres. Doncs, per tant, convoquem a cada regidora
faci el pas de demanar dia i hora per fer reunió tripartit amb l'alcaldessa, vostè és regidora aquí del districte, no? Pues sí. Hem de fer una reunió, l'alcaldessa, que és del seu partit, l'alcaldessa de Barcelona, vostè com a regidora de Sants i nosaltres com a la plataforma. D'acord? Gràcies. Molt bé. Senyora que abans volia fer una intervenció amb vostè sobre, i no m'agradaria deixar-la sense intervenir. Jo només era per aquí, que ara hi ha un local a la plaça d'Osca, que era un local de... Si li donaran llicència de bar o quina llicència li donaran? Bé. Peridot Hostafrancs, que li diem Peridot Hostafrancs, que pertany a Hostafrancs, però cap problema, o sigui, és un peri, és una afectació on realment doncs, estan vivint persones. Ja hem mostrat l'interès d'aquest Ajuntament de tirar endavant aquell peri, aquella planificació, diguem-ne, perquè entenem que és positiva pel barri, perquè entenem que són guanys, que n'hi haurà un equipament o que n'hi ha almenys la catalogació de l'espai com a equipament, i per tant aquí sí que hem dit i hem intentat també doncs, fer la mediació, fer tot el procés judicial i tots els camins que hem hagut d'emportar per esperar ara doncs, la resolució judicial per doncs, que aquestes persones abandonin amb tot l'acompanyament de l'Ajuntament de Barcelona i dels diferents serveis aquell espai que ara mateix doncs, estan ocupant i que doncs, té una planificació, entenem que és un guany pel barri i volem gestionar de la millor manera. Però sí que n'hi ha tota la voluntat del peri i aquest és també un dels temes que acostuma a ser central al Consell de Barri d'Hostafrancs, aquí el convido perquè és també tan interessant com aquest i on entrem també amb més detalls, doncs, com avui es presentava el tema de l'obra, allà podem fer un monogràfic més del tema del període Hostafrancs. Sobre canvies que han sortit diferents, vaja, el Francisco i el Rafael. El Rafael jo crec que això ja ho hem parlat, potser amb el Francisco no, jo crec que hem fet un posicionament com a ajuntament, com a govern municipal, que de moment doncs, no n'hi ha novetats en aquest sentit. El posicionament és intentar doncs, compatibilitzar l'existència i la permanència de l'edifici de Can Vies amb la mobilitat i per tant fent els canvis doncs, que es puguin fer per assegurar aquesta compatibilitat. El context el coneixem, està molt bé, jo ja conec com t'expresses i entenc perfectament quin és el teu posicionament i ara parlo del Rafael. Però té un context i té unes explicacions i té una història i som part d'aquesta història i aquest govern municipal arriba en un moment determinat, intentarà fer la millor i trobar la millor solució per tothom sense doncs, crear situacions de conflicte. Entenc que no arribarem al consens aquesta tarda, ni menys aquesta nit, però sí que jo crec que ens hem expressat, n'hi ha qui no estarà d'acord. Sobre el tema de l'agenda de l'alcaldessa, jo el que sí que tinc és a la meva agenda una reunió amb vosaltres. El que no coneixia és que teníeu la intenció de que fos jo qui li demanés alcaldia. Normalment demaneu alcaldia a les entitats. Si cal que jo faci la intermediació, només faltaria a la teva disposició. Sobre no fem diàleg, deixeu-me acabar. Però vaja, que no, que tota la disposició a demanar. Jo a la meva agenda sí que ho tinc. Sobre Carrer Blanco i Puiggarí, no sé si em volen ajudar més de... Bueno, Carrer Blanco ens ho anem a mirar perquè a més estarà en garantia, entenc, pels tempos que has assenyalat i crec que aquí doncs, des de serveis tècnics ens anem i si tenim el dret a exigir garantia, doncs així ho farem. I per tant, doncs, aquesta setmana, 10 dies, 15 dies, anirem aquesta setmana. Aquesta setmana ens anem a veure i gràcies per les observacions. I Puiggarí? Miquel Àngel, Puiggarí, què? No ho tenim entre les següents i més properes. Puiggarí no estava, veu com no era l'última, sempre,
sempre queda algun, sempre n'hi ha. I l'últim comentari era sobre Plaça Osca. Senyora, sí, el que poden és rebre llicència d'obres, el que no poden és rebre llicència d'activitats. Per tant, si és una propietat, el propietari pot fer dins de la seva propietat les obres que convingui, ara, en el moment en què ens digui vull obrir un bar, un lloc de depilació, el que sigui, no podrà rebre, en el moment en el que estem de suspensió de llicències, no podrà rebre una llicència. Per tant, de moment i en el moment en el que estem, que explicàvem i que vostè volia fer la intervenció, ara mateix no podrà obrir cap llicència. Li agraeixo molt la presència, la paciència i les intervencions. Moltes gràcies i bona nit.